Dani Alves, Messi i Pedro. Per cert, a la banqueta, al costat de Josep Guardiola, hi haurà Pinto, Márquez, Iniesta, Henry, Touré, Bojan i Chigrinsky. El futbolista descartat de la convocatòria per part de Josep Guardiola ha estat finalment Jeffren. Manuel Pellegrini, en l'instant en què sonen les notes de l'himne del Real Madrid i ja tenim damunt de la gespa les dues formacions. Al costat de Pellegrini hi haurà Dudek, Gerrard, Raúl, Las, Benzema, Guti i Metzelder. Queda fora de la convocatòria Granero, malgrat que s'havia especulat molt que fora hi podia quedar Gutiérrez, perquè, curiosament, avui i dia de partit ha fet només 20 minuts tard a la convocatòria. Avui ha arribat 20 minuts tard. I és el sí, certament crec que és una mesura disciplinària que li fa perdre molta credibilitat al tècnic davant del vestidor, ja que al vestidor el que valoren molt és la justícia i la presa... Atenció, imatge del dia. I la presa de decisions una mica en funció d'unes altres coses i no d'aquests paràmetres que crec que fan molt mal a la credibilitat del tècnic. I anava a dir que és el dia que tinc més grans expectatives per veure com se situaran els equips al damunt de la gespa, el dia que més. Doncs això ho veurem de seguida, perquè els jugadors es col·locaran en les seves posicions. Hem vist la salutació, no diria que ni freda ni càlida, entre Cristiano Ronaldo i Leo Messi. Un Leo Messi que porta una trajectòria absolutament fantàstica, estratosfèrica. Aquí tenim també l'abraçada, en el moment en què es farà el sorteig de camps, els dos capitans, Iker Casillas i Carles Puyol, amb l'àrbitre del partit, Mejuto González, amb qui el Real Madrid, atenció, no perd mai a casa. 9 victòries i 2 empats, 28 partits li ha xiulat Mejuto al Real Madrid aquí al Bernabéu i només, en tota la seva història, només 2 derrotes contra Celta i Espanyol. Mai cap futbolista del Madrid expulsat amb Mejuto damunt la gespa del Bernabéu. Hem vist la picada d'ullet de Leo Messi a Cristiano Ronaldo i per la disposició amb la qual comencen el partit els jugadors. Tot i que ara s'ajuntaran tots els jugadors al voltant de la rotllana central, per on anaven a col·locar-se en el posicionament, entenem que Dani Alves serà veritablement l'extrem i Carles Puyol el lateral. Doncs ja ho han sentit a través d'aquest anunci de megafonia, minut de silenci per l'accident aeri que ha causat la mort al president de Polònia. Jerzy Dudek, el porter suplent del Real Madrid, polonès, i que evidentment deu ser de les persones, vaja, sens dubte és la persona més afectada per aquesta terrible notícia, un mandatari, el president de Polònia, que tenia previst venir a aquest partit, però que va canviar de plans a última hora per qüestions d'agenda, fet que l'ha fet agafar aquest avió que ha patit el terrible accident. Tot és a punt al Santiago Bernabéu, a les 10 en punt de la nit, perquè ara sí comença el partit, comença el gran clàssic. Som a la jornada 31 de Lliga de la primera divisió i en aquests mateixos moments, sembla absurd, però és així, el Barça és líder de primera divisió, perquè fins ara comptava el gol average, però ara, com que el partit ja és en joc, de moment empat a 0, un empat i empat a punts pel gol average particular, el Barça és el líder. Digueu-me tonto, però és que és una cosa ben absurda la que està succeint amb això de la classificació. Compte l'esfèrica, la condueix Pedro per banda esquerra, s'ha fet un embolic, ha acabat perdent la pilota, la recupera el Real Madrid, tot just mig minutet de joc d'aquesta primera meitat, i Àngel, podem començar a confirmar que Alves es situa a la punta dreta de l'atac del Barça. Confirmat. Alves davanter per banda dreta, migcampins ofensiu, Puyol lateral dret, defensa de 4 amb Masu lateral esquerre. Compte la jugada del brasiler Marcelo, ha posat la cama Puyol, no ha estat a temps de rebotar la pilota, que aquesta finalment ha acabat tocant als peus de Sergio Busquets, l'ha enviat a corna, serà per tant pilota des de la cantonada favorable al Real Madrid. Fixa't com Marcelo ja demana a la seva gent que animin des del primer instant. I ahir sí s'ha d'estar molt atent, s'incorporen els centrals, té gent amb capacitat amb el joc aeri, per tant molt atent al marcatge serà les cornes. Compte els primers minuts del Madrid, al corna, intenta rematar-la Sergio Ramos, la treu amb el cap Dani Alves, la intentava controlar Pedro, no ho ha pogut fer, Xavi Alonso s'ha llançat a terra, l'àrbitre dona la llei de l'avantatge, tot i que sembla que Pedro s'ha fet mal, i finalment
L'enviaran enrere, serà Gago. Perquè Iker Casillas es posen d'acord en enviar aquesta pilota fora. Finalment ho fa Rafael van der Vaart. Es recupera Pedro. Tot i que el Canari sembla que pot aixecar-se. Aquí veurem la topada, forta, contundent, amb Xavi Alonso. Ha pres mal Pedro. Certament com s'ha d'anar. Pilota dividida és millor que vagis fort que no tou, perquè el que va tou normalment s'acaba fent mal. Posarà en joc la pilota al Barça, gairebé 2 minuts d'aquesta primera meitat, amb aquest empat a 0 que dona el liderat provisional al Barça. Envia la pilota fora a Alves, però ho fa molt lluny d'allà on s'havia enviat per part dels jugadors del Madrid, fet que provoca la xiulada, diria que comprensible, del públic del Bernabéu. Veiem Pellegrini assegut a la banqueta. Josep Guardiola des del primer instant ja evita la seva àrea tècnica. La posarà en joc Iker Casillas, amb puntada de peu. Més enllà de la divisòria saltarà Dani Alves, davant d'ell Arbeloa, l'ha tocat el brasiler del Barça, la pilota ha sortit fora. És out, per tant, pel Real Madrid. De moment sembla que l'ambient a nivell de pressió aguanta, no acaba d'esclatar del tot el Bernabéu. Home, era d'esperar una sortida intensa, no? Una mica intentar intimidar el Real Madrid al Barça per dir-li, escolta, el que va passar l'any passat, oblideu-vos totalment, no? Però tampoc ha estat veritablement aquesta, sembla que hi està la intenció. L'acció en atac ara de Dani Alves, assenyalada en falta, una de les primeres ocasions en les que hem tingut l'oportunitat de veure Alves fent d'extrem dret. Des de fora la sensació que ens dona, veient les característiques d'Alves, és que Alves necessita molt d'espai, necessita grans recorreguts. Li ha tocat la pilota a la mà. Sí, necessita grans recorreguts i probablement amb poc espai no tingui aquesta comoditat ni causa la sorpresa a l'equip rival que causa arribant de segona o de tercera línia. De moment no s'han creuat ni 3-4 passades seguides entre cap dels dos equips. Pilota amb puntada de peu per part de Garay, la traurà amb el cap Piqué, la deixa per Busquets, aquest de primera buscava Puyol, l'envia cap a Xavi Alonso, la recupera per tant el Madrid, era Cristiano Ronaldo, la pilota li cau als peus de Gerard Piqué i aquest enrere cap al seu porter. I això que estaves comentant precisament, que no es donen 3 passades seguides, si algun equip dels dos perjudica és el Futbol Club Barcelona. El Barça ha de començar a tenir el control del partit a través de tenir el control de la pilota. Sergio Ramos enrere cap a Raúl Albiol. Ha pogut tallar Maxwell, enviant la pilota fora. Serà out favorable al Madrid. 4 minuts de joc. La posa en marxa ja l'equip blanc. Xavi Alonso ha superat la pressió de Keita. Ha posat la cama finalment al Malià. L'àrbitre diu que no hi ha falta. La recupera Milito. Pedro juga cap a Busquets. I aquest la toca per Keita. Diria, Àngel, que Xavi Hernández, el del Barça, encara no ha tocat pilota. Cristiano Ronaldo cau a terra, l'àrbitre diu que s'aixequi, ara la toca Xavi. Falta claríssima de Fernando Gago sobre Xavi Hernández. Primera falta del partit per acció clarament antireglamentària, més enllà de les mans que li han assenyalat a Dani Alves. I han vist la primera reacció de Cristiano Ronaldo. Una puntada de peu a la pilota que probablement en una altra circumstància hagués pogut veure la targeta groga. El partit té dues grans absències, una per banda, Kaká per part del Real Madrid. Recordem que en el clàssic del Camp Nou segurament va ser el jugador de l'equip de Pellegrini més destacat i per part del Barça és evident. La de Zlatan Ibrahimovic, autor del gol del clàssic del Camp Nou. El suec arribava justíssim, no encara ha recuperat d'aquesta petita rotureta que té en el bessó de la cama dreta i sobretot tenint en compte que després del gran clàssic queden 7 jornades de Lliga, que al Barça li queda una semifinal de la Champions, una possible final. Ho vam parlar al davanter suec, amb el metge Ricard Pruna, també amb Josep Guardiola, i van preferir tenir precaució. Assenyada decisió, perquè després d'aquest partit encara hi ha vida, encara que no ho sembli. Ha posat el cap Higuaín, no ha pogut evitar que sortís la pilota Sergio Ramos, serà per tant out favorable al Barça. Partit de moment de to baix. Sí, diríem de tanteig, no? Aquests minuts en què tots dos s'estudien com si fos un combat de boxa, però al Barça li interessa començar a tenir possessions molt més llargues i començar manant com sap, tenint la pilota amb el seu poder. La pressió dels jugadors del Madrid dificulta la sortida de pilota per part dels del Barça. Maxwell ha d'enviar cap a Milito, la pressió d'Higuaín, pilota enrere cap a Víctor Valdés, aquest juga amb Piqué, ve a tapar-lo Cristiano Ronaldo, pilota llarga de Piqué, l'esfèrica ha sortit desviada, no ha arribat al seu objectiu que era Dani Alves, pilota pel Madrid, Gago enrere, compte que rellisca Garay, pilota per Messi, aquí hi ha perill, ha tapat bé Raúl Albiol. Primera acció defensiva encertadíssima de Raúl Albiol davant de la perillositat de Messi, la pilota rebotada
en Seydou Keita, ha sortit fora, serà servei de porteria per Casillas. Cristiano Ronaldo, en un moment com la resta de companys, tantejant una miqueta el terreny. Aquí veiem l'acció en la qual només ha intentat fer-li un túnel a Raúl Albiol, que ha estat prou atent com per allunyar la pilota. Juga Maxwell, l'envia cap a Pedro. Enrere novament per Maxwell. L'envia cap a Keita. Keita busca Pedro, intenta superar Sergio Ramos, torna a combinar amb Keita, pilota per Pedro, Sergio, aquest és Keita, s'ofereix Messi un pèl en punta, li ha pres la pilota Gago a Keita i això permet el contracop ràpid del Madrid. Aquest és Cristiano Ronaldo, la juga cap a Higuaín, li queda un pèl enrere, la torna a aixecar, compta les mans claríssimes de Piqué, que veurà la targeta groga. Fora de joc, fora de joc. Fora de joc, fora de joc, per tant la targeta... Si no ha assenyalat la falta perquè no hi ha opció, perquè hi ha fora de joc, no pot ser mai targeta. Que quedi clar que la jugada estava anul·lada, que la passada d'Higuaín, aquí ho veurem, sobre Cristiano Ronaldo, era en clar fora de joc. Sí, encerta l'assistent, és fora de joc. Perquè Mejuto se l'havia menjat. I era una targeta que començava a condicionar molt el... I una falta perillosíssima. Sí, una falta perillosíssima perquè ja sabem a qui té el Real Madrid allà al davant. Era fora de joc clar, per tant, no hi ha falta i en principi la targeta queda anul·lada, sense validesa. La recupera Piqué, la toca amb el cap Maxwell, pilota cap a Xavi Alonso, juga en curt amb Sergio Ramos, a punt de perdre la pilota, la recupera Xavi, s'ofereix Dani Alves, rep la pilota d'esquena a porteria, marcat de prop per Arbeloa, juga amb Messi, el retall de Messi, la pilota enrere, el joc un pèl travat, toca la pilota a Pedro, intentava enviar-la cap a Messi, el tall de Sergio Ramos, amb el pit la baixa Milito, reclama mans un sector del públic. Juga Keita, novament enrere per Milito. Cap a Keita. Ahí, movent a dos tocs la pilota, el Madrid és quan tindrà dificultats i quan el Barça s'apoderarà del partit. Juga Xavi, busca Puyol, ha enviat directament a fora, de moment la banda dreta del Barça, amb la novetat d'Alves, però amb la malastrugança aquesta de la banda que surten les pilotes per línia lateral. Pilota enrere de Garay cap al seu porter Iker Casillas. Allà amb el cap Piqué. La baixa Albiol. Intenta tocar-la Gago cap a Cristiano Ronaldo. Se li ha llançat al damunt Maxwell. L'àrbitre no veu falta. Puja la pilota Milito. S'ofereix a l'espai Pedro. Rep la pilota davant de Sergio Ramos. Té al costat a Maxwell. De moment ho intenta de forma individual el canari. Pilota enrere cap a Sergio Ramos. Aquest juga amb Keita. Comença a tocar i tocar al mig del camp del Barça. Keita per Messi. Messi cap a Xavi. Xavi veu a Dani Alves, s'ofereix Puyol per la banda, fa la centrada Dani Alves. Un pèl passada, no hi havia ningú en aquesta zona on han anat a acabar la pilota. Però ahí ha d'anar pressionant el Barça, la sacada de banda pràcticament pegada al banderí de córner, ha d'anar pressionant la sortida de la pilota. Ivan. Empat a 0, gairebé 10 minuts de joc d'aquesta primera meitat, sense ocasions al Bernabéu, ni per una banda ni per l'altra. I va el Madrid, Van der Vaart. L'holandès aguanta l'entrada de Maxwell, l'envia cap al costat de Cristiano Ronaldo, que es dedica a fer les seves bicicletes i malabarismes habituals, i ha fet un túnel a Sergio Busquets. Continua Cristiano Ronaldo amb l'acció individual, l'autopassada realment molt difícil d'arribar, i acaba fent falta a Gerard Piqué, i acabem de veure, Àngel, una mostra del que segurament avui té més ganes de fer Cristiano Ronaldo, que és lluir-se. Sí, a veure, el Barça és un equip que s'associa, és un equip que toca, que combina, que treballa en equip, i en canvi el Real Madrid és un equip que es basa més en les arreades individuals, per dir-ho d'alguna manera, no? El talent individual, que òbviament el tenen. I d'ahir ve aquesta pegada grandíssima. El que passa que no és positiu per l'equip, òbviament, abusar de l'acció individual. L'acció individual sempre és molt bona de 3/4 del camp cap endavant, perquè pot crear molt de desequilibri. Mejuto li ha perdonat la groga a Ronaldo. Li dona una puntada per darrere de l'alçada del bessó a Piqué, sense cap opció de jugar la pilota, i això és targeta groga. Juga la pilota Dani Alves, l'envia cap a Xavi. Xavi novament per Alves, avui extrem dret del Barça. Pilota novament per Xavi, s'ofereix Puyol al lateral, tot i que en posició molt ofensiva. Intentava combinar amb Xavi, la pilota per Iker Casillas, la pressió de Xavi, obliga Casillas a enviar-la cap endavant. Saltarà Higuaín, la baixa amb el pit, a punt d'endur-se-la. La recuperació, però és per part del Barça. Ha posat la cama Arbeloa, l'ha enviat a fora. És out favorable a l'equip de Josep Guardiola.
Carles Puyol l'envia cap a Dani Alves, el toc d'Esperó, pressiona Messi, s'endú la pilota, Messi entra dins l'àrea, continua Messi gairebé sense angle, cau a terra, l'àrbitre fa com si no hagués vist res, això s'haurà de veure repetit, perquè la caiguda de Leo Messi ha estat sospitosa, si més no. Pilota enrere de Carles Puyol, la jugarà Víctor Valdés. Cara de ràbia de Josep Guardiola pensant què ha passat en aquesta jugada en la qual Messi ha caigut dins l'àrea. No ha protestat airadament Leo Messi. Ha protestat més els seus companys. Semblava una escombrada, però insistim que ha estat una impressió basada en el directe. Aquelles accions que necessiten de moviola, com es deia abans. Pilota de Maxwell. També sé que hi havia l'assistent de l'àrbitre al davant, que ho veiem. Retalla. Sembla més aviat que rellisqui, que es passi de frenada a Messi, acaba relliscant. Raúl Albiol aguanta la cama. No sembla que es compri Albiol. No acaba escombrant. Ha relliscat i atenció que ara hi ha hagut una falta sobre Pedro. Primera targeta groga del partit per Xavi Alonso. Doncs una targeta important. Xavi Alonso, un jugador de desgast al mig del camp, que crea però que també ha de destruir. No sé si això el cohibirà una miqueta a l'hora d'entrar amb força. És un jugador que entra a la disputa de la pilota en pilotes dividides entre molt. Ha estat dubte durant tota la setmana per problemes físics el migcampista basc del Real Madrid. Queda clar, per tant, que no hi havia penal en l'acció sobre Leo Messi i ja hem vist la primera targeta del partit. Targeta pel migcampista basc del Real Madrid, Xavi Alonso. Juga Xavi, el del Barça, la toca per Keita. S'ofereix Pedro. De moment Keita intenta combinar cap a la zona del mig, on es troba Leo Messi. Venen a tapar-lo de seguida 3 homes. Pilota per Piqué, aquest cap a Puyol. Aguanta encara Puyol, la juga per Messi, és lluny encara de l'àrea. Combinació cap a la banda esquerra, on es troba Pedro Rodríguez. Continua encara el Canari, fa la centrada, per l'intent de rematar hi havia Keita, l'acaba traient la defensa, la toca finalment Sergi Busquets, l'envia directament a fora, serà pilota pel Madrid. Ningú diria que estem davant dels dos equips que més rematen a porteria. Tornem a veure una altra repetició. Acaba arronsant al final Garay la cama. Sembla que és Messi qui es passa de frenada. Sí, la veritat que ni diríem que són els dos millors equips de la Lliga Espanyola i dos dels millors equips del futbol europeu, perquè s'està veient en aquest moment. Vols dir que la gent ha canviat de canal ja o encara aguanta? A punt d'arribar al quart d'hora i ni una sola rematada ni de Real Madrid ni de Futbol Club Barcelona. També és normal, hi haurà un moment en el que el partit probablement es trencarà i sobretot amb l'arribada d'algun gol són dos equips canvia radicalment. Són dos equips que evidentment s'han de tenir respecte i potser això s'està notant avui. Toca la pilota Pedro, l'envia cap a Keita i arribarà finalment Dani Alves des de la frontal, aguanta el brasiler, veu l'arribada de Carles Puyol a l'interior de l'àrea. No hi ha cap jugador del Barça, canvia el joc Puyol, la controla bé Pedro, l'envia cap a Maxwell. Al lateral esquerre del Barça juga amb Xavi, a punt de perdre-la, cau a terra, falta sobre Xavi, falta de Fernando Gago. Quan era a punt de perdre la pilota, el migcampista de Terrassa ha tingut la sort que Gago ha deixat anar la cama i li ha fet aquesta falta, que és el millor premi que han pogut treure d'aquesta jugada. Ha de demanar-li les gràcies a Gago per haver-li fet la falta, perquè pràcticament estava sense opció de mantenir la pilota amb el seu poder. Veiem el gest d'Iker Casillas assenyalant la tanca defensiva, com s'ha de situar, amb quants homes, i atenció a la falta, perquè sembla que Dani Alves o Xavi estan disposats a llançar-la de forma directa. Sí, la sensació és que queda un pelet lluny per Xavi, però també podria llançar des d'ahir, tot i que dona la sensació de que en potència podria ser un millor llançament. Compte que pot ser la primera ocasió important del partit. La té el Barça, és una falta lluny de la frontal, minut 15 de la primera meitat. Dani Alves xuta als núvols. El xut de Dani Alves ha sortit desviat per damunt el travesser d'Iker Casillas, sense perill, per tant, en aquesta primera rematada que no ha anat entre els 3 pals per part del Barça. Que ha anat desviadíssima, però que és el primer xut a porteria que fan Real Madrid i Barça. Arriba ara mateix al minut 16 d'aquesta primera meitat. Provat de fer el xut aquest similar al que fa Cristiano Ronaldo, aquesta trajectòria descendent, però la pilota no ha acabat de baixar. En la falta que ha picat Dani Alves, ja juga al Madrid, aquest és Marcelo. Aguanta l'arribada dels seus companys, detalla al mig del camp Milito, pilota per Xavi. Xavi busca novament Milito, obertura cap a Maxwell, compte que ha badat Maxwell. Ha recuperat però Xavi, la seva passada, encara que sembli increïble,
que ara que sembla increïble sent Xavi, no? Ha fallat Xavi una passada. Notícia al Bernabéu. Pareu màquines perquè això és molt difícil de veure. Recupera la pilota Pedro amb lluita, amb empenta, cau a terra, compta la falta de Van der Vaart, l'àrbitre diu que no. Pilota per Cristiano Ronaldo, combinació amb Marcelo, s'escapa Cristiano de la pressió de Carles Puyol, té davant Gerard Piqué, entra dins l'àrea, es deixa caure, protesta el públic del Bernabéu, i la pilota que sembla que a vegades surt tova de les botes dels futbolistes, però d'un i altre equip. No es pot perdre la pilota amb la Compta la sortida. pilota per Marcelo, la pot treure finalment amb el cap Maxwell, la baixarà Xavi, una mica de pausa, toca Messi, cau a terra, falta de Gago. I que Murris volien ser picant ràpidament la falta. El problema és que el Barça ha tornat a estar a punt de perdre una pilota amb la sortida, i ahir és perillosíssim perquè tota la defensa està desorganitzada. Tampoc hi havia penal en la caiguda a mitges de Cristiano Ronaldo davant la presència de Piqué. Pilota pel Barça. En un partit, de moment, amb més tensió que no pas de joc. Hem vist un bon detall aquí de Dani Alves, un túnel a Arbeloa. Abans en veiem un de Ronaldo Busquets. Detallets, però poc joc ofensiu. Puja la pilota a Piqué, la possessió és del Barça, per Sí, això. comença a ser del Barça, sí. A excepció dels primers minuts hi ha un molt de descontrol. Ara ja sense perill, també s'ha de dir, sense donar la sensació de perill, si és cert que el Barça comença a tenir el control de la pilota. Arbeloa s'ha avançat a Leo Messi, intenta arribar a Van der Vaart en aquesta pilota, i atenció perquè el jugador holandès protestava, no ha vist la targeta groga, tot i que Sergio Busquets es queixa un cop possiblement amb el braç o fins i tot amb el colze per part de Van der Vaart. Ja ha posat en joc la pilota del Barça, que veiem com, efectivament, xoca el braç de Van der Vaart amb el coll de Sergio Busquets, cosa que pot ser molt perillosa. Atenció perquè el Madrid ha fet ja 8 faltes per una del Barça. Una altra senyal indicativa de com va el partit. Sí, és la senyal de que també ho té clar el Real Madrid, que quan menys continuïtat hi hagi en el joc, quan menys pugui tenir el Barça tocant la pilota, doncs millor. Totes les pauses que hi hagin beneficien a l'equip blanc. Juga la pilota al Barça, intentava endur-se-la Messi, que veurà la targeta groga per haver-se endut la pilota amb les mans. Es queixa Xavi. Sí, aquí veiem com Messi mira Mejuto. Mejuto li diu, vés-te'n cap allà, però la groga li ha assenyalat. No es pot fer això, Messi. Sí, no es pot fer, però també s'ha de dir que jo crec que són tontades aquestes mans. Una altra cosa és que talles una jugada de perill, aleshores si siguis amonestat. Home, és una mà voluntària per interrompre la trajectòria de la pilota. En fi, és el... Sobretot l'àrbitre el que no vol és que l'intenti enganyar. No, el reglament en mà és obvi que una mà intencionada intentant enganyar l'àrbitre és targeta. La tercera groga que veu a la Lliga Messi. Gairebé 20 minuts encara no d'aquesta primera meitat, empat a 0 entre el Madrid i el Barça. Un resultat que faria que tots dos continuessin, més ben dit, empatats a punts al capdavant de la classificació, però ara, pel gol a veraix particular, perquè el Barça va guanyar el Camp Nou, de moment, els de Guardiola serien els líders. Queda molt partit encara, i vull afegir que també queda molta lliga. Toca la pilota Cristiano Ronaldo, l'envia a l'espai per la pujada d'Arbeloa. Primera pujada ofensiva d'Arbeloa, davant d'ell Dani Alves, ha tocat la pilota, l'ha enviat fora. La tornarà a posar en joc el Madrid. Arbeloa cap a Van der Vaart, aquest enrere per Xavi Alonso. Juga cap a la pujada Raúl Albiol. Albiol busca Sergio Ramos. Haurà de fer la seva típica jugada per la banda. Finalment opta per enviar pel centre. La tocava Fernando Gago. La seva passada cap a l'espai. Deixarà que surti Maxwell. Serà, per tant, pilota per Víctor Valdés. Ja ho tenen, això, aquests partits, Tenen una venda tan bestial i tan espectacular, tant de foc d'encenalls, que si no veiem 800 ocasions de gol en els primers minuts ens quedem una mica freds. També és cert que en moltíssimes ocasions l'envoltori sempre acaba sent més que l'essència que el regal, El que passa que vist el que han vist en els darrers partits, els clàssics, doncs tothom espera que
veure moltes més coses de les que hem vist fins a aquest moment, no? I de moment el joc del Barça no se't fa una mica estrany de veure aquestes posicions amb Dani Alves, amb... Apreta dalt el Madrid, la sortida de la pilota del Barça. Jo trobo a faltar l'associació del tiki-taka, no? Allò que la temporada passada es va dir els petits per dintre, Messi, Iniesta, Xavi, fins i tot Touré ja en aquell moment per darrere. Potser no s'està donant, però una mica amb aquesta posició d'Alves amb Xavi i Messi, potser ja ho ha buscat Guardiola. Posa en joc la pilota al Barça cap a la zona d'atac, ha tallat Garay davant de Pedro, intenta avançar-se Sergio Busquets a Van der Vaart, aquest aconsegueix però enviar una bona pilota per Marcelo, opció pel Madrid, puja el brasiler, té davant Gerard Piqué, al costat Cristiano Ronaldo fa la bicicleta Marcelo, l'enviava enrere i arribarà Xavi Alonso, el xut, fora! El primer xut amb cert perill del Real Madrid després de la cavalcada de Marcelo, les bicicletes, el refús defensiu, l'ha aprofitat Xavi Alonso amb aquest xut desviat sense excessiva convicció per part del jugador basc. La veritat, Bernat, que a Marcelo cap dels seus companys, ni Van der Vaart ni Cristiano Ronaldo, li han donat alternatives. Han seguit fent la desmarcada o la carrera en profunditat, la cursa en profunditat, però no li han donat opció de fer una passada bona, no? I de fer ús d'aquesta acció perillosa. Talla la pilota acrobàticament Milito, intenta posar la cama Xavi, no hi arribarà Messi, pilota per Garay, aquest cap a Sergio Ramos, juga la pilota ara Garay, cap a Iker Casillas, la puntada de peu del porter del Madrid, Aquesta és una passada involuntària, Tot i que li ha sortit bé anant cap a Arbeloa, talla Piqué amb el cap, la pilota per una banda i una altra, juga Van der Vaart, la pujada és de Cristiano Ronaldo, fa la centrada, s'avança Maxwell. Torna però la pilota al portuguès. Cristiano talla bé Gerard Piqué. Haurà de córrer Alves. Ha corregut Alves jugant-se el turmell per l'entrada de Cristiano Ronaldo. La treu al Barça com pot. La recupera el Madrid. Juga Arbeloa cap a Garay. Talla bé Sergio Busquets. Ve a pressionar Keita. Se l'endú amb el cap. L'envia cap a Pedro. Veurem si arriba abans ell o el Viol. Compte que ha aixecat molt la cama el Viol. I atenció perquè hi ha falta favorable al Barça. Falta del Viol a Pedro. Ha aixecat molt la cama al Viol i de forma perillosa, tot i que potser ha assenyalat la falta anterior sobre Keita, aquesta empenta... Sí, ha xiulat aquesta, de Sergio Veiem on Ramos. serveix, ara ho veurem on serveix Messi. De tota manera, aquestes pilotes que rep Cristiano i pot encarar 1 contra 1, pràcticament a 3 quarts del camp, sempre són accions que poden produir molt de perill. Molt oportuna la intervenció de Maxwell perquè ja l'esperava Higuaín, que no n'ha tocat ni una, però compta amb la que agafi. Juga la pilota Van der Vaart, la seva combinació amb Cristiano no ha estat bona, la torna a recuperar el Barça. A més, el Barça ha de ser conscient que el Real Madrid fa molt més mal al contraatac amb espais que no elaborant la jugada. La puja Milito cap a Xavi, perseguit sempre per Van der Vaart. Compte amb Van der Vaart i amb aquesta caça al turmell. Juga Maxwell, enrere cap a Milito. Gerard Piqué, cap a Xavi. En curt per Busquets, aquest amb Milito, encara en zona defensiva. S'ha col·locat bé Xavi i pren la pilota Xavi Alonso, intenta tallar-la Keita, se l'endú el Malià perfectament. Torna a ser pilota pel Barça. Sempre 2 jugadors damunt de Xavi. Pellegrini ja sap quin pas hi dona Can Barça i de què és capaç Xavi Hernández. Juga Pedro cap a Xavi, Pel ara més tranquil, aixeca el cap, veu la pujada de Messi, ha tallat però Garay, la recupera Xavi Alonso, pilota per Van der Vaart, aquest cap a Cristiano Ronaldo, inicia la cursa amb velocitat davant de Piqué, s'ha de frenar, continua Cristiano Ronaldo, ve per darrere Puyol perfectament. Bona ajuda de Puyol, bona ajuda perquè ahir en situacions molt més ràpid Cristiano Ronaldo que no pas Piqué. Una altra, boníssima Puyol. Ha tallat la pilota Puyol, ha saltat Marcelo, un sector del públic ha vist una acció un pèl agressiva en la jugada de Puyol. El Madrid torna a perdre la pilota. 25 minuts de la primera meitat, empat a 0. Poquíssimes ocasions, de fet, ocasions, no n'hem de comptar cap. Domini pel que fa a la possessió del Barça, però amb aquesta sempre perillosa presència del Madrid en les pilotes que pot robar al mig del camp i deixar anar en contracop. Valdés i Casillas inèdits de moment. Molt jugar amb el peu, molt tocar pilotes així, però intervenció amb les mans ni una. La pilota per Pedro, no hi ha fora de joc, opció pel Barça. Continua el Canari, el tapa Sergio Ramos. S'ha hagut de frenar. Pilota cap a Messi, té al costat a Xavi, rep la pilota el de Terrassa. És en fora de joc Dani Alves, fa bé Xavi de no passar-li. Enrere Busquets, novament per Xavi.
Xavi cap a Keita. Keita per Xavi. Xavi amb Pedro. A la banda, aixeca el cap, intenta veure l'arribada de Keita directament a les mans d'Iker Casillas. El Madrid està arriscant, però ho està fent bé, perquè està avançant la seva línia defensiva i provocant deixar fora de joc els atacants del Barça. Ha controlat bé la pilota Van der Vaart, se l'endú Marcelo, supera Piqué, continua el brasiler Marcelo, fa la passada enrere cap a Van der Vaart. Perfecte Keita. Mansi. Ha allunyat la pilota Busquets, l'àrbitre ha donat la llei de l'avantatge. Sí, però és que podia ser la segona targeta groga a Xavi Alonso, La torna a tocar Xavi, té Pedro al costat, s'ofereix també Messi, el rep encara és lluny de l'àrea, però ell pot intentar-ho. Continua Messi, obre cap a la banda per Dani Alves. Fa la centrada Alves, la treu com pot Garay, intenta arribar-hi Pedro, ha caigut a terra, l'àrbitre diu que no passa res, que continuïn jugant. Imprecisions a una banda i a l'altra, però atenció, el Madrid ho torna a intentar. Pilota a l'espai per Cristiano Ronaldo. Tot sol a l'altre costat, bé, tot sol no, acompanyat de Maxwell tenim a Higuaín. Retalla Cristiano, aguanta, l'envia per Van der Vaart, fa la centrada, l'avantatge per Maxwell. Pilota directament a fora. Molt atenta, molt bé en les ajudes la defensa del Barça, Àngel. Sí, ha d'estar molt pendent, sobretot Carles Puyol, aquella banda, quan avança una mica la posició, Ronaldo busca guanyar-li l'esquena i en situació de 1 contra 1 contra Piqué, òbviament, les de guanyar Cristiano Ronaldo. Ho intenta ara el Madrid des de la banda dreta, la centrada de Sergio Ramos. La pilota serà per Puyol, que ha posat el caparró justet per evitar l'arribada d'aquest home, Cristiano Ronaldo, l'estrella del Madrid. I torna l'equip blanc. Marcelo fa la centrada directament a les mans de Víctor Valdés, que l'envia ja perquè construeixi el joc d'atac des de darrere. Maxwell. Atenció que s'ofereix Keita tot sol. Ha fallat en la passada Maxwell. Això permet al Madrid recuperar-la. La té Higuaín. Pilota cap a Xavi Alonso. Sergio Ramos. A la centrada Sergio Ramos. L'àrbitre diu que és servei de banda favorable al Madrid perquè entén que Puyol... Entenc que l'ha pentinat Puyol. Una grenya. Un palet de Puyol. Un rínxol de Puyol. S'està queixant Cristiano Ronaldo d'un peu. Pilota fora. Sí, com si l'haguessin xafat, Crec que és del peu esquerre, es toca la part del damunt, en alguna d'aquelles accions anteriors. Aquí el tenim. Servei de porteria favorable al Barça. Aquí veiem com... Sí, frega Puyol. Fins i tot diríem que amb el front i tot. Amb el front, efectivament. Compta el Barça perillosament en zona defensiva, ha acabat perdent la pilota. Ja fa un parell o 3 de minutets que el Barça no surt de la cova. Pilota de Sergio Ramos cap al Albiol. I aquest amb Gago. Xavi Alonso. S'avança bé Puyol. Que bé ho fa, això. Cap a Dani Alves. Les anticipacions són pilota per fantàstiques. Messi. A l'espai. Tot sol Pedro. Aguanta Messi, cau a terra. És falta clara de Raúl Albiol. L'àrbitre l'assenyala. És falta i targeta. I targeta per Albiol. Targeta Albiol. La segona que veu un jugador del Real Madrid. Abans l'havia vist Xavi Alonso, aquesta segona la força Leo Messi. Important, un dels centrals del Real Madrid. Quan tot just portem disputats mitja horeta de partit, ja es carregui amb una targeta groga. Sí, aquesta és perquè l'acció. es trobarà més situacions de 1 contra 1 i Messi ho pot forçar. De tota manera, ha estat poc generós Messi perquè Pedro anava tot sol a la seva esquerra i amb una passada en profunditat l'hagués pogut deixar en situació de 1 contra 1 contra Iker Casillas. És una nova falta favorable al Barça. Diria que fins i tot un palet més lluny que l'anterior, el que passa que està molt més centrada aquesta i fins i tot permetria el llançament de Leo Messi. L'ha posat ell. Amb la seva cama esquerra, la bona. Veiem al costat de la pilota Messi, un pèl més apartat Xavi, Milito, que també corre per allà, i Dani Alves. Finalment se'n va Leo Messi, xuta Xavi a la tanca defensiva, reclamen mans. La tanca estava molt a prop, però aquest ja és un mal, sembla que impossible de solucionar el futbol. Això és targeta, novament, i seria la segona. Mira com torna el jugador del Barça. La veurà Alonso. La veurà Alonso. Atenció, a veure... No, la veurà algun jugador del Barça. Per protestar. Xavi Hernández. Targeta per Xavi per protestar. És la tercera, perquè l'anterior ja no ha xiulat mans allà, que li han demanat els jugadors del Barça, i ara novament, si toquen la pilota i xiule
xiuli les mans, no ens referim a aquesta acció. Que també, Àngel, que també. Però no ens referim a aquesta acció, sinó a la jugada que cau al terra i agafa la pilota amb la mà. I això sí que és targeta, també. Si ha estat targeta la de Leo Messi, aquesta també és targeta. I per tant seria la segona i significaria l'expulsió. De fet, és la tercera pilota que toca amb les mans Xavi Alonso. Mejuto no ha tingut el que s'ha de tenir en aquests moments. És una errada greu la que ha comès l'àrbitre del partit, Xavi Alonso, que diu que no. Xavi, que s'ha endut per demanar el que entenia que era just, una targeta groga. I el migcampista del Madrid, Xavi Alonso, que continuarà al terreny de joc. Recordem que en el clàssic de la primera volta al Camp Nou el Barça va jugar ben bé 25 minuts per expulsió de Busquets, també per tocar, crec recordar, una pilota amb el braç. Va veure la segona targeta groga i el Barça va jugar els últims 25 minuts amb 10. Compte la caiguda de Leo Messi davant de Sergio Ramos. L'àrbitre diu que s'aixequi, que no n'hi ha per tant. Era falta, però s'ha quedat en això. Juga Messi cap a Xavi, aixeca l'esfèrica, buscant a Messi, la controla a l'interior de l'àrea. Atenció, Messi, retalla Messi, gol, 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 gol! Ha marcat Messi, ha marcat Messi, ha marcat Messi, n'ha fet un altre Messi, ha tornat a marcar Messi, ha golejat Messi, Messi, fa el primer del Barça. La desesperació d'Iker Casillas, el gol del Barça, s'avança al marcador, l'equip de Pep Guardiola, qui ha marcat el de sempre, el millor, l'extraterrestre, l'alienígena, Leo Messi. La primera vegada que han pogut connectar Xavi i Messi, perquè l'assistència és fantàstica de Xavi aixecant la pilota per dalt. Raúl Albiol no pot fer-se amb la pilota, el control de Messi serveix al mateix temps de dribbling, de regat, i es queda per fusilar. Aquí tenim el teva meva, no hi ha fora de joc. Sí, posicional d'Alves i Pedro, que no intervenen, i com afusella amb suavitat Leo Messi, la mitja sortida d'Iker Casillas. Aquí tornem a veure el gol repetit. Vèiem la celebració dels 600 aficionats que hi ha aquí al Santiago Bernabéu. Atenció, 27è gol en la Lliga del màxim realitzador del campionat. Messi en totes les competicions ja porta aquesta temporada 40 gols. El millor de tot és que el control amb el pit li serveix de dribbling per eludir la presència de Raúl Albiol, que passa de llarg. Ha marcat Leo Messi, ja ha fet 40 gols en totes les competicions. A la Lliga en du 27. Recordem el rècord de Ronaldo, però de Ronaldo Nazario, aquell brasiler fantàstic que va tenir el Barça, que va fer 47 gols en 49 partits. Messi que va camí de poder-lo igualar. Compte, però ara la falta és favorable al Madrid. La penja Van der Vaart, Bosch d'homes, l'acaba traient la defensa del Barça. Juga Xavi cap a Messi, si són ràpids hi pot haver perill. L'envia per Pedro, són 3 contra 2. Continua encara Pedro. No ha aixecat el cap. No ha aixecat el cap, tot i així acaba retallant. Li queda curta la pilota. Pedro ha acabat perdent-la el jugador del Barça. Cau a terra Sergio Ramos, falta de Pedro. Com buscava la targeta groga Sergio Ramos, la segona de Messi. Ha servit ràpid aquella falta intentant impactar en els peus de Messi, i això hauria, reglament en mà, provocat la segona de Messi. Ha de vigilar amb aquests detallets a partir d'ara Messi, que té una targeta groga. Ha tocat la pilota en última instància un jugador del Madrid. Som al 34 de la primera meitat. Guanya el Barça 0-1. Ha marcat, evidentment, Leo Messi amb aquesta combinació amb Xavi. El retall, control amb el pit i la rematada superant Iker Casillas. El Barça, de moment, amb aquest resultat, es col·loca 3 punts per damunt del Madrid. 80 punts al Barça. Aquí ho tenim. 77 al Madrid. I el gol a veraix particular a favor. Compte la pilota que li queda de morta a Marcelo a l'interior de l'àrea. La deixa per Cristiano. I finalment no ha pogut evitar Víctor Valdés que la pilota anés a córner. De tota manera s'ha d'anar al tanto. No sé si és falta de concentració, però s'estan perdent moltes pilotes en controls teòricament senzills aquí, en zona de mig del camp del propi Futbol Club Barcelona. Minut 35 de la primera meitat. Guanya el Barça. Ha marcat Messi. Pica però corna el Madrid. Van der Vaart, atenció, pilota a l'interior de la petita. Pràcticament l'ha de treure Piqué, però això pot permetre novament el contracop del Barça. I va Xavi. L'envia cap a Messi. Ha tallat el Viol. La torna a recuperar Pedro. Tot sobre la dreta. Dani Alves dona temps a rectificar i a corregir la posició dels defenses del Madrid. La passada de Pedro massa forta. No hi arribarà Alves.
Pilota pel Madrid. Sempre la passada, quan el jugador, el company teu va amb carrera, sempre ha de ser a l'espai, per davant del jugador, mai al peu, mai per darrere del jugador. L'inutilitzes, de l'altra manera li dones totes les avantatges del món. Una altra perspectiva. Aquest toc amb el pit és el bo. Després la rematada és aquella forçada, amb la dreta, suau. La torna a recuperar Messi. Compte Messi, que ha deixat anar la cama. Havia rebut falta anteriorment. I el públic és conscient també que Messi té una targeta, tot i que ara la falta era favorable al Barça. Ha vist en l'acció posterior una possibilitat de forçar l'àrbitre. Com que cada vegada es veu més difícil parar-lo damunt del terreny de joc, sembla que l'única manera és que vegi la segona groga. Fixa't com hi va Garay, que si no veu groga ara també... Doncs no l'ensenya. Li diu que l'avisa. I que la propera sí. Ha marcat Messi, però amb una col·laboració fantàstica i amb una associació fantàstica amb l'altre... És a dir, Messi és el crac extraterrestre. El crac de la Terra és Xavi, que és amb qui s'ha associat i ha marcat el gol. Juga Messi, davant d'ell Garay, a punt de prendre la pilota. Finalment, però se l'endú Dani Alves, torna a jugar amb Messi. Garay l'entra, li acaba prenent la pilota, l'àrbitre diu que no hi ha falta, i finalment li assenyala falta a Messi. Intentaran treure'l de polleguera, Messi, Sí, s'ha de tenir... Es diu cabeza fría, corazón caliente, no? Sang freda. Sí. Pilota per Cristiano Ronaldo, la lluita en solitari del futbolista dels gairebé 100 milions d'euros. Fa la centrada, atenció que està tot sol Marcelo, ha de posar la cama per allunyar corna Dani Alves. Es queixa Puyol dient als seus companys, home, ajudeu una miqueta. Nou corna favorable al Madrid. El picarà Van der Vaart. Aquí tenim l'holandès i compta amb Xabi Alonso, que el segon pal acostuma a ser perillós. Pica Van der Vaart, el cop de cap, fora! Hi havia fora de joc. Doncs aquesta és la tercera, em sembla, ja. Situació, va marcar 2 gols Xabi Alonso pràcticament d'aquesta mateixa posició, i probablement no hi ha fora de joc perquè el Barça no col·loqui cap jugador al pal. Si hagués col·locat algun jugador al pal, hauria habilitat la presència de Xabi Alonso. I per això és fora de joc, no? Efectivament, és que la majoria d'equips col·loquen un o 2 jugadors, un a cada pal o només a un pal. Dani Alves esmorteeix la pilota, acaba enviant-la, però... falta d'Alves. Targeta groga per Alves. Groga per Alves. Ai, que volem compensar. Que difícil serà que aquest partit acabe 11 contra 1. Segurament l'acció d'Alves ha estat feta a destemps. Res a dir. Entrada per darrere sense possibilitat de jugar la pilota, targeta groga. L'han vist el Real Madrid, el Viol i Xavi Alonso, i atenció al Barça, Messi, Xavi i ara Alves. El que temps enrere era la millor banda dreta del món. No dic que no ho sigui, però com que ara juguen tots canviats de posició. Compta la falta, la pica Van der Vaart cap a l'interior de l'àrea, la treu Piqué, intentarà arribar-hi Sergio Ramos, ha de córrer, l'acaba traient però l'andalús, la puntada de peu, amb contundència de Maxwell, correrà Pedro, també ho fa Gago, l'envia cap al seu porter Iker Casillas, pressió de Messi, la treu Casillas, Puyol. Fora de joc de Cristiano Ronaldo. Al tocar-la Puyol. I tampoc fer... Com que han d'assenyalar-lo un cop el jugador fa intenció d'intervenir en la jugada. Baixa amb el cap Pedro. La recupera Sergio Ramos. L'envia cap a Garay. Aquí li han perdonat una groga. La toca Marcelo. Busca Arbeloa. La controla davant d'ell Dani Alves. Xavi Alonso. Enrere per l'argentí Garay. La passada d'Ezequiel Garay la pot controlar Cristiano Ronaldo, la trepitja, la punxa, no se'n surt del tot i així l'acaba enviant per Sergio Ramos. Aguanta novament la pilota de l'andalús. Aquest és Gago. Toca amb el cos tallant la pilota Xavi, se l'endú però Messi. Pilota per Xavi, ja s'ofereix Messi. Juga Xavi, combina amb Messi. A punt de retallar, li ha quedat un pèl avançada. El Viol ha estat ràpid, l'ha acabat traient. Juga Gago. Pilota cap a Cristiano Ronaldo. Era l'últim home al Viol, si el passava Messi, i a més amb targeta groga al Viol. Ràpidament Sergio Ramos intenta enviar-la per Higuaín, la pilota li queda a l'interior de l'àrea, compta fora! La pilota engaltada per Higuaín, ha sortit per damunt del travesser, no hi ha hagut perill. Ha estat estrany que Piqué no saltés a desviar la pilota, perquè semblava que era franca i clara d'ell. Sí.
Hi ha un petit impacte entre els dos quan està corrent enrere Piqué. Segurament això l'ha destorbat. I primera participació en cert perill de Gonzalo Higuaín. Estrany en ell que hagi rematat tan desviat. La pilota la juga Maxwell. Supera perfectament a Gago. La toca per Pedro. Aquest cap a Messi. Arrenca des de la zona del mig del camp. Continua Messi. Juga amb Xavi. Ha de donar mitja volta. Keita. Haurà de córrer Dani Alves. Aconseguirà però arribar-hi. Aquí tenim a Alves, avui l'extrem dret del Barça, tot i que poc s'ha prodigat en atac. Puyol, que Xavi s'ofereix Keita, si el veu li pot fer la passada. Ha preferit frenar-se, enviar-la enrere. Piqué cap a Milito. I arrenquem des del darrere. Pilota per Xavi, cap a Keita, amb camp per córrer. Keita l'envia per Pedro, la passada obliga Pedro a protegir-la amb el cos. Acaba forçant la falta de Sergio Ramos. 0-1, el gol de Messi, al minut 32 de la primera meitat. De moment l'avantatge i el liderat pel Barça. Maxwell cap a Pedro, talla Sergio Ramos, corna. Amb contundència ho ha fet el defensa andalús. Entrem als darrers minuts d'aquesta primera meitat. En un partit més que espectacular, amb una sola rematada entre els tres pals, però que ara mateix val, imagina't, un valor incalculable. Sí, una cosa és el resultat, una altra cosa és però el joc veritablement excessivament ansiosos tots dos equips. I que Xavi la rematada, a punt d'estat d'arribar-hi Puyol, Pedro des de fora a l'àrea, s'estavella a les cames d'un defensor, se l'endú Higuaín. Acompanyen la cursa d'Higuaín, tres homes del Madrid. La passada cap a Marcelo, la rep, intenta enviar-la cap a Cristiano Ronaldo i això provoca la xiulada del Bernabéu. Àngel, ha defensat Marcelo, Leo Messi. Pensava que anaves a dir s'ha defensat Marcelo ell mateix. No, però de tota manera... No, sí, però la mala passada de Marcelo arriba perquè qui fa l'esprint cap al seu propi terreny de joc és Leo Messi, No sé si en aquesta repetició ho acabarem veient, com va la jugada, però dels primers futbolistes que ha arribat del Barça a defensar és Leo Messi, i això té un valor incalculable. S'ha avançat perfectament Casillas a la rematada ja pràcticament inevitable de Milito en el córner que ha acabat amb la jugada en contracop del Real Madrid. I aquí tenim a Pellegrini. De tota manera, el guió és aquest. És a dir, el Barça sabem el que voldrà jugar, tindrà la pilota, farà el seu joc, tocarà, i el Real Madrid no sabem el que voldrà jugar. Seguim sense saber a què vol jugar el Real Madrid, sincerament. A que li arribi una pilota a Cristiano Ronaldo i faci una jugada individual, a que una passada llarga a Higuaín provoqui que aquest es desfaci del marcador i faci gol. Aquesta és la diferència entre un i l'altre equip. Se senten els crits de Barça, Barça, dels 600 aficionats blaugranes que hi ha al Bernabéu. Jo no sé què passa pel cap dels jugadors del Real Madrid, però gairebé fins i tot fa por veure que hi ha tanta gent aquí al Santiago Bernabéu i aquest silenci. Va picar la falta des d'una altra posició Mejuto González. Torna a obligar els jugadors del Madrid a fer-ho des d'on ben viu. Havia allunyat la pilota Carles Puyol i Mejuto, que és a punt de jubilar-se com a àrbitre, és a punt de fer 45 anys. Avui, com a premi, li han donat aquest partit, aquest últim clàssic que xiularà, tot i que em sembla que és l'àrbitre designat també per la final de Copa. És el segon clàssic de tota la seva carrera, porta moltíssims anys i només havia xiulat un Barça-Real Madrid 0-1 de la temporada 2007-2008. L'última de Rijkaard. M'ha entrat al darrer minut d'aquesta primera meitat. No sé si has pogut veure Jordi la pissarra del quart àrbitre. Doncs no. La pilota la juga Maxwell, l'enviava cap a Messi, ha posat la cama Fernando Gago i l'àrbitre diu que és pilota pel Barça, però no pas en out, sinó en falta. Falta de Gago. Encara no ha assenyalat el quart àrbitre. Ara el té la mà, mira, està a punt. Un minut, clàssic. No som el clàssic, un minut. Aquest 10 d'abril, un partit que ha començat a les 10 de la nit, ha marcat un gol al 10 del Barça. L'any 2010. L'any 2010 ha tanyat la pilota al Viol, s'ha endut per davant a Pedro Rodríguez, però la pilota ha acabat anant a corna, podria ser l'última ocasió d'aquesta primera meitat. És a punt de picar el corna Xavi Hernández. Deixaran que passi el temps fins que només hi hagi segons per picar el corna. Ja som al 45 i mig.
Pica Xavi al corna, amb els punys la treu Iker, la pilota a l'interior de l'àrea, a punt de retallar Pedro, la treu Marcelo, talla perfectament. I Leo Messi fent de primer defensa, juga Xavi des de la frontal, continua Xavi, la seva rematada, se'n va finalment a corna. L'àrbitre no deixa que es piqui el corna i assenyala camí de vestidors, tot i que encara faltaven ben bé 10 segons per acabar aquesta primera meitat. Que no protestin, que Mejuto amb això de les protestes té el braç fàcil. Ha acabat la primera meitat. Bones notícies pels seguidors del Barça que veuen com el seu equip guanya 0-1. Gol d'aquest home, del Leo Messi, després d'una excepcional combinació amb el seu soci Xavi Hernández. El Barça, de moment, líder, 3 punts més que el Madrid, amb el gol average també a favor. Això sí, amics i amigues, queda tota la segona meitat per saber com acaba aquest clàssic tan esperat, que de moment de bon joc no ens n'ha ofert gaire, però d'emoció tota la que vulgueu. Tornarem de seguida des del Bernabéu per explicar-vos tot el que succeeixi a la segona part del Madrid 0, Barça 1. Fins ara mateix. Pendents d'aquesta segona part, si el Barça pot certificar mitja lliga. Ja van sortint els futbolistes dels dos equips, tant els del Barça com els del Real Madrid. Ho han fet primer els blaugranes, ho han fet els del Madrid, i jo no sé si és perquè s'estan començant a col·locar d'una manera diferent, però em fa la sensació, Àngel, i potser el Jordi Grau també et pot ajudar, que en aquesta segona meitat Alves deixa de ser extrem dret, I em fa l'efecte que Maxwell serà extrem esquerra. Sí, està clar. Pensàveu que anava amb una cosa normal. Alves torna a la seva posició lateral dret, Puyol serà lateral esquerre i Maxwell tornarà a jugar en la posició on va jugar davant de l'Atlètic Club de Bilbao. D'això se'n diu guardiolades. Doncs a la primera meitat, tot i que segurament no ha estat, o potser sí, per conseqüència d'aquesta decisió, les coses li han anat bé al Barça, que guanya per 0-1. Insisteixo, no sé si té alguna cosa a veure amb l'alineació d'Alves com a extrem dret, però en aquesta segona meitat canvia la banda on hi ha aquesta modificació i és Maxwell qui ocuparà l'extrem esquerra. Puyol s'ocupa del lateral esquerre i Alves torna a la seva tradicional posició de lateral dret. Pel que fa al Real Madrid, no observo cap canvi i em sembla que no ha sortit cap dels suplents de la banqueta. No s'escalfa ningú i és veritat que hi ha hagut un ball de posicions, però els protagonistes són exactament els 22 que han iniciat el partit. Doncs ha començat aquesta segona meitat, tot just mig minutet. Sí, de fet, el que hauríem de dir és que el Barça no ha tingut problemes defensius. Ha controlat bé el partit amb aquests Fora de joc de Messi. El que passa que tampoc ha tingut la fluidesa. Jo diria que ha estat un partit més a la italiana, no? Un partit d'aquest de molt de respecte, molt tàctic, molt intens amb la disputa a les pilotes. Home, tindria una explicació per part del tècnic del Barça, que va estar al futbol italià i tal, però Pellegrini no va estar al futbol italià. En fi, avui respecte mutu entre tots dos equips, tot i que possiblement més per part del Madrid cap al Barça. Quan ho intenta ara Marcelo, pilota llarga buscant a Higuaín, haurà de... Ja fora de joc, Fora de joc d'Higuaín. Fora de joc de Gonzalo Higuaín, que ha engegat a dida l'assistent. L'àrbitre no ho tindrà en compte. Recordem que a la primera meitat hi ha hagut força targetes per part del Barça. 3 homes importants tenen targeta groga. Dani Alves, Xavi Hernández i, atenció, una cosa ben poc habitual, Leo Messi. I per part del Madrid hem vist targetes grogues Xavi i Alonso, que a més se li ha perdonat una segona per mans que podria haver estat l'expulsió. Quan, atenció, que escalfa Raúl. I Guti. I Guti també. Ara, la vella guàrdia. tímids aplaudiments de la graderia. Serà qüestió d'arribar tard serà qüestió d'arribar tard a les concentracions, no? Per jugar, no? Sí. Per part del Madrid, Jordi, m'ajudes, Xavi Alonso i Albiol. Han vist targeta groga. Cap altre jugador, Cap altre. Intenta endur-se-la Sergio Ramos. Al seu costat combinava amb Higuaín i aquest més enrere encara per la posició de la defensa blanca. La puja Albiol cap a Arbeloa. Marcelo d'Esperó, ha tallat bé Dani Alves. Retalla Busquets, rep la falta d'Arbeloa. Pilota favorable al Barça. Falta sobre Sergio Busquets. Ja hem comentat quan ha marcat que el d'avui és el 40è gol que Messi fa aquesta temporada, tenint en compte totes les competicions. Atenció, només amb 22 anys aquest futbolista ja li ha marcat 7 gols, ell solet, al Real Madrid. Pilota de Xavi, esfèrica per Messi, intenta marxar de la pressió dels defensors, la deixa a l'espai cap a Maxwell, la seva centrada no ha sortit bé, la pot recuperar finalment l'equip del Madrid. Juga Van der Vaart, s'ofereix Marcelo, és qui rep la pilota
El brasiler perseguit per Sergio Busquets, tocava per Cristiano Ronaldo, intenta superar la pressió de Dani Alves, continua encara Cristiano, fa la centrada cap al segon pal, no hi trobarà ningú, haurà d'allunyar-la el gran capità del Barça, Carles Puyol. No acaba de sortir-li bé el refús i l'envia directament fora, i torna al Madrid. S'escalfa Andrés Iniesta. Era un jugador interessant també pel Barça. Recordem, per part del Madrid, veiem Guti, Raúl i s'hi ha afegit Benzema. Benzema. Juga la pilota Pedro cap a l'espai, haurà de córrer molt Leo Messi. Una cosa és extraterrestre, una altra ja ser un ésser superdotat, que també ho és. No, la SS fa favor, clar que sí. Messi fa ben reclamar, perquè al final ha estat el gol el que ha acabat tocant la pilota. Doncs la pressió de Leo Messi ha acabat forçant aquest out favorable al Barça. Minut 3 de la segona meitat. Els de Guardiola recuperen el liderat. Amb aquesta victòria, de moment 0-1, ha marcat Messi, el 32 de la primera, és qui juga. L'envia cap a Xavi. Ha perdut la pilota el de Terrassa. Pilota cap a Ezequiel Garay. La puja l'argentí, tapat per Xavi, posa el cap Busquets, no hi arriba. Finalment qui ho fa és Keita. L'àrbitre diu que no hi ha falta, per tant, que segueixin jugant. La té Milito. S'ofereix Messi, a punt de caure fora de joc, s'aguanta. L'esfèrica cau a la banda esquerra per Maxwell. Maxwell enrere, juga amb Puyol. Puyol cap a Milito, pressió de Van der Bar. Pilota enrere cap a Víctor Valdés i aquest per Gerard Piqué, que també havia estat dubte fins pràcticament el dia d'ahir, quan ja es va conèixer que formava part de la convocatòria. Més o menys tots teníem clar que avui Piqué seria titular novament. Xiulets al Bernabéu per aquest seguit de sessions al porter per part dels defensors del Barça. Però el que han de xiular és el Real Madrid. És que anava a dir, no sé si no xiulen que el Madrid no acaba de pressionar del tot. La pilota serà per Piqué, aquest cap a Valdés. Valdés l'envia cap a Dani Alves, la controla amb el pit, se li escapa la pilota, l'ha acabat recuperant el Real Madrid. Arbeloa cap a Cristiano Ronaldo. Pilota enrere novament per Arbeloa. Juga cap a Garay, aquest en horitzontal, el seu company a la defensa central, Albiol, Sergio Ramos, a tapar Maxwell, envien cap a Higuaín, Higuaín novament per Sergio Ramos. 5 minuts de la segona part, continua el 0-1, juga Arbeloa, i surt el pas Pedro, l'envia cap a Cristiano Ronaldo i ho intentarà de forma individual, no, combina amb Arbeloa, novament pilota enrere, cap a Garay. Aquesta és la jugada de més combinació del Madrid, però de bon tros. Compte, la pilota li queda a Arbeloa, la torna a cedir per Cristiano Ronaldo, intenta superar Piqué, bona acció defensiva de Piqué, l'envia directament per línia lateral, és out favorable al Madrid. Piqué i Cristiano Ronaldo, que van coincidir al Manchester United. Juga Arbeloa, no ha fet la centrada, sinó que li ha sortit un canvi de joc cap a Sergio Ramos, l'ha salvat davant l'entrada de Maxwell, s'ha fet mal, la pilota continua encara viva, és estès a terra Sergio Ramos, juga Cristiano Ronaldo, pilota cap a Gago, continua encara Cristiano Ronaldo, juga Marcelo, xuta Marcelo, Víctor Valdés atrapa i ara sí que l'enviarà directament a fora perquè pugui ser Sergio Ramos. Si el públic xiula, que no xiuli a cap altra persona que no sigui Cristiano Ronaldo o els seus companys que han estat seguint la jugada fins que han aconseguit fer el xut. I és per això que no s'atenia Sergio Ramos. Groga per Maxwell. La quarta que veu un jugador del Barça. Maxwell, Xavi, Messi, Alves. Per aquesta entrada, la del brasiler. Li ha fet una bona trepitjada, eh? Sí, és. Merescuda. De moment, les targetes grogues dels jugadors del Barça, diríem que merescudes totes, potser tindria més discussió la de Xavi, que ha estat per protestar, reclamant una targeta per Xavi Alonso. Merescudíssima. Que l'àrbitre li ha estalviat al jugador basc. Puja la pilota Sergio Busquets. Buscava l'espai per Dani Alves, no hi ha arribat, ho ha fet Arbeloa, l'envia cap al seu porter, vestit avui de bombona a debutar, Iker Casillas. La talla amb el cap Keita, la toca Sergio Ramos. Fernando Gago la perd davant de Xavi, la recupera Keita, Pedro no fa bé el control, no està del tot fi. Continua encara Pedro. Vinga, a veure si ho corregeix amb una bona acció. Pilota cap a Xavi. Supera Gago, continua encara Xavi, juga amb Pedro, Pedro de primera cap a Maxwell, el rebot afavoreix a Puyol, la pilota de Maxwell ha sortit fora, serà out pel Madrid, continua la dinàmica de joc a la italiana. Sí, d'imprecisions, moltes imprecisions.
Joc a la italiana normalment és un terme més aviat pejoratiu, no pas elogiós. La recupera el Madrid. Milito perd la posició. Toca la pilota Marcelo, la deixa cap a Cristiano Ronaldo, podria fer la centrada. Molt bé, Piqué. Tallat providencialment Piqué. Molt bé, perquè n'estava Van der Vaart pràcticament al punt de penal, sol. Totalment sol. La torna a rebre Marcelo, torna a tallar Piqué, amb l'ajuda de Sergio Busquets, talla Keita, pilota per Maxwell, totalment sol. Aquí tenim a Leo Messi, ha de recular per la pressió tant d'Albiol com de Gago. La pilota llarga de Milito. Ha de sortir des del darrere el Barça, ha de sortir des del darrere, que estava excessivament endarrerit. Ara tiren endavant la defensa Milito i Piqué. I la pilota la juga ja el Madrid des de la seva zona defensiva. La puja Garay. S'anima una miqueta al Bernabéu. Picant de mans. Bernabéu que avui encara no ha estat aquella olla a pressió en la que es converteix a vegades al camp del Madrid. Aguanta la pilota Xavi amb la seva habilitat natural. Mitja volta copiant a Xavi per part de Sergio Busquets. Una cosa bona se t'ha d'enganxar quan jugues al costat de cracs com Xavi. La toca Maxwell, l'envia cap a Messi, és el cercle central. Jugant amb certa lentitud ara l'equip del Barça. Però de moment la cosa no li va malament. Alves cap a Xavi, a punt de perdre-la, la recupera favorablement cap a Pedro. Davant d'ell Marcelo, juga amb Sergio amb Piqué, així, no? Sí, tocar. És el que ha de fer l'equip. El Madrid pateix quan l'equip rival li toca. Juga Puyol, està a punt de recuperar-la Higuaín, juga Sergio, funció de Maxwell amb Messi, a punt d'aconseguir fer la passada per l'entrada de Puyol. Hauria estat realment curiós veure Puyol plantant-se sol davant del porter. La torna a recuperar Messi, la juga amb Xavi, aguanta la pressió de Gago. Hi ha molt poques referències. Messi ve a rebre i pràcticament no queda ningú en primera línia d'atac. Aleshores, quan algun company té la pilota i mira cap endavant per fer la passada en vertical, veu que no hi ha cap efectiu. Els jugadors del Madrid de darrere la pilota. Hi ha molts nervis al Bernabéu, moltíssims. Ronaldo aixecant els braços, demanant als seus companys que tirin endavant, ningú li fa cas. Compte Higuaín. Aquestes són les perilloses. La té Higuaín, l'envia per Ronaldo, a punt de tallar Dani Alves, remata Ronaldo, aturat perfectament Víctor Valdés. Aquest costum que té de tant en tant Sergi Busquets de jugar, d'estar d'esquena. Si tu estàs d'esquena i reps la pilota, no saps per on et ve el teu rival. I per tant, si vas cap a la dreta i el rival va cap a la dreta, tens moltes opcions de perdre la pilota. Xavi ha posat el retrovisor, ha mirat, l'envia cap a Pedro. Atenció, bon moviment de Pedro, entra dins l'àrea, xuta Pedro, gol! Gol de Pedro! Ha marcat Pedro Rodríguez, s'assenyala l'escut, diu que estima aquest club al qual acaba de marcar un nou gol. Pedro Rodríguez Ledesma, l'home dels gols sempre importants, l'home dels gols sempre decisius, l'home del gol que sempre marca quan se'l necessita, col·loca el 0-2 al marcador. El Bernabéu en silenci, ha marcat Pedro, ha marcat el Barça, guanya l'equip de Josep Guardiola, guanya el Barça 0-2. Que fàcil ha estat aquest gol, fàcil. Bona de coordinar la desmarcada amb la passada. Sembla que ha estat Xavi el que fa la passada i després com ha definit des de pràcticament de la frontal de l'àrea, entrant només a l'àrea, com ha definit col·locant amb l'interior el pal llarg del porter, fent un molt bon gol, però un gol d'aquells fàcils, coordines passada amb desmarcada. Apareix sempre en els grans partits, en els partits importants del Futbol Club Barcelona, no com altres futbolistes. 8è gol que marca en la Lliga Pedro Rodríguez, ha començat a moure fitxa amb Manuel Pellegrini, ha entrat un dels seus revulsius amb el dorsal número 14, Guti, ha marxat Marcelo. Un canvi amb ganes de revolucionar el partit per part de Manuel Pellegrini. I la imatge de la llotja, que deu estar passant pel cap d'aquests dos personatges. Guanya el Barça 0-2 al Bernabéu. De moment, victòria importantíssima de l'equip blaugrana en un camp on no ha guanyat ningú encara aquesta temporada en Lliga. Queda però molt partit. Cal mantenir la concentració, la prudència, el xut de Gago, Valdés amb seguretat atrapa llançant-se a terra. És veritat que el Real Madrid, però, en 12 minuts d'aquesta segona meitat, tímidament, però ja ha rematat 3 vegades contra la porteria de Víctor Valdés. En la primera meitat no ho havia fet ni una sola vegada. I aquí, una vegada més, com guanya Arbeloa a Pedro i amb quina qualitat defineix el canari. I és que la passada de Xavi, no? La passada m'ha semblat. No m'ha
quedat clar. Sí, Jo diria que era Xavi. Estic gairebé convençut que estava remenant la Xavi. Compta la pilota, la té Higuaín, arrenca Higuaín, xuta Higuaín, fora! No se'ls ha de deixar pràcticament ni pensar, perquè els jugadors del Madrid tenen aquesta capacitat de ràpidament rematar qualsevol pilota. Està recent l'experiència de l'Emirates. El Barça sap que un 0-2 en partits d'aquesta categoria no són mai definitius, que ho tinguin en ment, que facin valer aquest segon gol de Pedro i que no passi com va passar a Londres en aquells fatídics últims 20 minuts en què l'equip londinenc va ser capaç d'empatar. No, a més, Guardiola i el seu saben molt de l'èpica del Real Madrid, de la remuntada, Sí, de senyor. l'esperit aquest que té quan entra el primer gol. Per tant, han d'estar molt i molt concentrats i et diria que no rehusar ni de bon tros a buscar el tercer gol, buscar tornar donant surts perquè la gent es posarà més nerviosa i quan vas perdent i van passant els minuts el risc que s'assumeix és més gran i per tant les opcions pel Barça són més grans. No hi ha fora de joc en l'acció de Van der Bar, remata Van der Bar, Víctor! Sempre hi és Víctor! Sempre hi és Víctor! La pilota però continua viva en atac pel Madrid. Quina gran acció en una posició realment molt estranya de Van der Bar, estranya des del punt de vista que semblava un fora de joc clar. I compte amb Guti, Tens amb Guti que és tot el que és com a persona, però quan té la pilota als peus, si té un metre per pensar, posa pilotes com la que li ha posat a Van der Bar. I torna Guti. Pilota llarga, busca Van der Bar, la rematada de mitja volta, se'n va la pilota fora, serà servei de porteria pel Barça, xiulets al Bernabéu. Víctor té molt clar que era fora de joc perquè està protestant Sí. l'àrbitre. Ara ho veurem. La passada... Doncs no té raó. No té raó. Milito el trencava, sí senyor. Sí. Ja han cridat Iniesta. Una ocasió claríssima la que ha tingut Van der Bar i tant com destaquem a Messi o Pedro avui en la definició del segon gol, tocarà també recordar el paper importantíssim de Víctor Valdés. Aquí ara el públic es bronca perquè s'afanyi a picar aquesta pilota, reclamant d'aquesta manera a l'àrbitre també alguna targeta pel porter del Barça. Home, ara mateix aquest duel que hi ha claríssim també a les porteries entre Iker Casillas i Víctor Valdés, de moment podem dir claríssimament que Víctor ha salvat un gol del Real Madrid, de moment Casillas no n'ha salvat ni un del Barça. La pilota la perd Xavi Alonso, punt de recuperar-la al Barça, la toca Ezequiel Garay cap al Viol, aquest juga amb Guti, obrint bé per la pujada de Sergio Ramos, són els de veritat, no els del Cracòvia, pilota cap a la posició d'Higuaín, com a extrem fa la centrada, la treu Gerard Piqué, pilota directament fora del terreny de joc. Som al minut 15 de la segona meitat, queda mitja hora de joc, l'experiència fresca del que va passar a l'Emirates, que ha de servir en positiu, i un partit de moment seriós per part del Barça. Cristiano Ronaldo caigut a terra, falta de Dani Alves. Compte que té targeta groga, li reclamen la segona. Reclamen groga i ara qui la veu és Sergio Ramos per protestar, que és el mateix que li ha passat a Xavi amb l'acció de Xavi Alonso la primera meitat. Un criteri ben curiós el de Mejuto González. Malament Mejuto en aquest aspecte. Groga per Sergio Ramos i atenció, però a la falta. Perillosa, falta perillosa. Aquí veiem l'acció de Dani Alves, l'ha buscat bé Cristiano Ronaldo. Crits de fuera, fuera. És una manera de pressionar l'àrbitre, és obvi, no? És que són només les decisions de Mejuto les que desperten ara mateix al Bernabéu. És que la gent està ensupida. Hi ha hagut moments, jo diria que fins i tot de xiulets. Crítics, sí, moments crítics de la seva afició amb el seu equip. El Madrid ha comès, s'ha anat veure 17 faltes, Sí, per 11 del Barça. Són força faltes les que ha fet avui el Madrid. Compte la falta, que ara picarà l'equip blanc. És perillosa perquè Cristiano Ronaldo és tot un especialista en aquesta posició. Minut 16 de la segona meitat, 0-2. Els gols de Messi i Pedro donen la victòria i el liderat al Barça. Cristiano Ronaldo demanant la distància respecte a la tanca defensiva. Xuta Cristiano a la tanca defensiva. Possiblement l'hagi tocat algun jugador amb les mans, no sé si enganxades. La talla amb el cos Pedro. Garbeló la posa ja en joc cap a Xavi Alonso. Pilota centrada cap a l'interior de l'àrea. Surt Valdés amb seguretat i atrapa el porter del Barça. Té preparat el primer canvi. Josep Guardiola parla ja amb Andrés Iniesta. S'escalfen també Thierry Henry, Torell allà i Rafa Márquez. La pilota per Xavi. Ve a pressionar-lo Guti. Juga amb Busquets. Aquest cap a Messi. Messi amb Xavi. Ahir s'han d'associar. Xavi amb Piqué. Pilota llarga cap a Pedro i a fora de joc del Canari, que ha tornat a demostrar aquesta habilitat que li hem descobert aquest any, que és la definició. Un futbolista que falla molt poc davant de porteria. I aquí veiem com la pilota efectivament havia tocat
colze de Busquets, però amb el braç enganxat al braç. Fa el primer canvi Josep Guardiola, marxa Maxwell, entra en el seu lloc Andrés Iniesta. I Keita se'n va fer de lateral a l'esquerra? O al mig del camp? Va tancar momentàniament. El lateral esquerre en la segona meitat és Puyol, i el que farà Keita serà situar-se momentàniament pues posarà la zona al mig del camp, interior esquerra, i Iniesta m'imagino que a la punta. Sí, però la punta baixant a rebre, se convertirà en un migcampista per intentar associar-se amb Xavi, amb Busquets, amb Leo Messi. Atenció a la possible recuperació del Barça d'aquesta pilota. Hi ha hagut falta sobre Busquets, falta de Guti. Serà pilota pel Barça. 18 minuts ja de la segona meitat. En un partit que no ha estat pas de focs d'artifici ni de llums de neó, sinó més aviat de treball i de certa tensió. Compte amb Messi, que és com si jugués a l'escola. Continua Messi, superant a 1-2. Intentava la combinació amb Xavi, ha caigut a terra. L'àrbitre diu que no hi ha falta. La toca Guti. Pilota cap a Higuaín. El talla Carles Puyol. Ha vingut a ajudar perfectament Pedro. Pedro treballa defensivament, treballa molt. I és per això, segurament, que Guardiola també hi confia tant. Però és que, a més, de tant en tant, en fa gols. Molt de tant en tant, no, bastant sovint. Xavi Alonso. Cap a la posició d'Arbeloa. Arbeloa amb Xavi Alonso. Juga amb Cristiano Ronaldo. Intent de passada interior. Ha caigut a terra. Falta de Milito sobre Cristiano Ronaldo. Aquesta és lluny. Sí, però ahir li pega Cristiano també, Ha de vigilar el Barça en fer faltes en aquesta zona. Molt lluny, però Cristiano Ronaldo està decidit a llançar-la. Guanya el Barça amb els gols de Messi a la primera meitat i de Pedro a la segona. Amb aquest resultat el Barça suma 80 punts per 77 del Madrid i a més el gol average particular guanyat de forma folgada per part del Barça. Compte amb Cristiano, pica la falta, Valdés. Sí, Valdés seguríssim, Víctor Valdés seguríssim, no se li va ni un pèl la pilota encara que li bota al davant, ni amb aquest xut, ni amb l'anterior, que em sembla, ni la situació de 1 contra 1 amb Van der Vaart, ni en una anterior també. Vaig llegir una conversa al diari El País entre compte la pilota llarga, no hi arriba Xavi, una conversa entre Zubizarreta i Víctor Valdés, molt interessant, i Víctor Valdés deia que del 2-6 tothom se'n recorda i en parla meravelles i ho recorda com un dels dies més feliços de l'era barcelonista, però aquell, aquest 2 del 2-6, els 2 gols que li van fer, l'atormenten i fan que no fos una nit per ell excessivament feliç. De moment avui, aguantant la porteria. Aguanta també Carles Puyol, rep la trompada de Sergio Ramos i... De moment no s'endú la mà a la butxaca. És incongruent que per unes mans estúpides que no fa res de res, vegis targeta groga, i per un cop de colze, quan t'han driblat, t'han tirat un canyo. Saps què passa? Que potser és que sap que recorda que Sergio Ramos... Fixa't el canyo que li pega. Com li perdona la segona Ramos, per l'amor de Déu. Com es nota que Mejuto vol acabar amb pau i tranquil·litat la seva carrera arbitral. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Bueno, són amics. Carles Busquets i Sergio Ramos són amics. Puyol. De la selecció, sí. Picarà la falta al Barça. Ho faran curt. Jugant els petits. Xavi, Messi. Petits grans futbolistes. Ha perdut la pilota Messi, que ha rebut una trompada. Ha rebut una... El Madrid no envia la pilota fora. Continua jugant. La toca Cristiano Ronaldo. I l'àrbitre diu que continuï el joc. Messi masegat. Intenta reincorporar-se. Aquí veurem Gago com... Trepitjada de Gago. Li deixa anar la trepitjada. Atenció, no hi ha fora de joc. Jugarà l'atac del Barça. Pedro, la centrada. No hi arriba ningú. La pot treure Sergio Ramos, l'envia a corna. I era Xavi, i era Messi. I el públic del Bernabéu que protesta. No sé si reclamen fora de joc o criticant els seus jugadors. L'assistent estava molt ben posicionat, Reclamen fora de joc, que no hi havia. No, perquè aquí, a la part superior... A dalt de tot, Ramos el trenca. Jugarà corna al Barça, que està guanyant el Bernabéu. Pilota de Messi enrere per Iniesta, que ha entrat tot just fa una estona substituint Maxwell. Juga Dani Alves. Pilota a l'espai, buscant a Messi. Intentarà endur-se-la l'argentí. Ui! El que acaba de fer Ramos. El que acaba de fer Ramos. La pilota ha anat a corna. Espero que hagi estat més paga formatge
més soroll. No per res, Però és que però Mejuto li va dient que calma, tranquilo. te voy a tener que echar. Que el mate. Ha intentat allunyar-la, però aquesta cama ha quedat molt a prop de la cara de Messi. Aquí veiem aquest salt excèntric, diria jo, de Sergio Ramos. Pica el corna, Xavi, no hi pot arribar a Piqué, l'acaba traient Guti, pilota a l'espai per Van der Vaart, bona acció de contracop al Madrid, ha de córrer Cristiano Ronaldo, amb el Milito, continua Cristiano Ronaldo, Valdés, sempre hi és Valdés. Pilota llarga cap a Pedro, ara la té el Barça. Pilota cap a Leo Messi, fora de joc. Fora de joc, em pregunto. És broncada de Guardiola a Dani Alves, dient-li que has de tenir cap, no te'n pots anar a l'atac, com està el marcador. Mou fitxa, Manuel Pellegrini, marxa Van der Vaart i entra tot cor, tot ànima, Raúl González Blanco. Atenció, perquè aquest futbolista tota la vida al Real Madrid li ha marcat en la seva carrera 11 gols al Barça. Em sembla que hi havia, sí, fora de joc en l'acció anterior de Leo Messi. Juga Cristiano Ronaldo, posat la cama a Pedro, la pilota però torna a peus del portuguès, una sèrie de rebots i finalment se l'endú el Barça. Juga Xavi, cap a Iniesta, la toquen els bons. Aguanta Iniesta davant de Xavi Alonso, li ve el pas Gago, se'n va d'un de dos, ha caigut, no hi ha falta. Recuperació per part del Madrid, la té Higuaín, situat a la banda, continua Higuaín, pilota enrere, i pot arribar Guti, prepara el xut, Valdés en dos temps. Valdés atrapat en dos temps, aprofitant aquesta acció, esgarrapa també uns segons més, cosa que provoca la xiulada del públic. Compte perquè el Real Madrid està rematant moltíssim en aquesta segona meitat. Queden 20 minuts i una miqueta més perquè acabi aquest partit. Guanya el Barça 0-2 i el Madrid encara té prou alè, té prou oxigen. Iniesta s'ha de tirar una mica més en diagonal cap al mig, per participar molt més del joc, per combinar més, per tenir possessions de pilota més llargues, per obligar el Real Madrid a recular cap enrere i que no tenir que estar atacant i per tant defensar el Barça en el seu propi terreny de joc. Arbeloa combina amb Cristiano. Continua encara Cristiano Ronaldo, pot superar Pedro, fa la jugada d'extrem, la centrada la toca Piqué, allunyant suficientment perquè no arribés amb comoditat a Gago. L'argentí, tot i així, l'acaba enviant enrere cap a Sergio Ramos. Prepara la centrada a l'andalús, pica Sergio Ramos. Ara bé, novament Piqué, la pilota li cau al pit de Puyol, amb l'escut la baixa, la deixa cap a Keita, la puja al Malià, té al costat Andrés Iniesta, el toc d'Esperó, exquisit, la toca Keita, la pilota... Clar, Xavi la vol al peu. Xavi al peu, no li la tires a l'espai, no és Messi, no és Pedro. Que no sóc un velocista, li ha dit. De tota manera, el Barça ha de controlar una mica més la pilota, ha de tenir possessions una mica més llargues, perquè a més refreda el partit, i en aquest moment li interessa refredar el partit. Pilota que jugava... No pot perdre la pilota tan rapidíssimament. La torna a recuperar el Madrid al mig del camp. Xavi Alonso ha tallat Sergio Busquets, la falta de Xavi Alonso, favorable al Barça. Ahí, defensa cap endavant, que surti a la defensa, que obliga el Real Madrid a recuperar la pilota ben lluny de la porteria de Víctor Valdés. Aquí veiem el detall de qualitat d'Andrés Iniesta. Veiem a Guardiola fent un gest, com dient, pilota baixa. El que reclama l'Àngel, que el Barça tingui la pilota. Juga Iniesta, enrere cap a Keita. Keita amb Milito. Milito cap a Sergio Busquets. Pilota enrere per Piqué. Piqué en vertical, juga amb Xavi, s'ofereix Messi, la rep Messi, nova ocasió de perill, continua Messi, remata Messi, fora, corna! L'ha salvat ara sí Casillas. Doncs ara sí Casillas, ja ha salvat una ocasió de gol del Barça, en concret de Messi. Alguna també n'havia d'aturar l'excepcional porter del Madrid. Sí, a més, Bernat, quan toquin, se crearan uns forats en la defensa del Real Madrid amb el 0-2 al marcador, ben grans. La rematada seca de Leo Messi l'ha aconseguit rebutjar Iker Casillas enviant la corna. Aquí veiem la bona aturada del porter del Madrid. Picarà corna Xavi, pica cap a la frontal, en punt d'engaltar-la Pedro, com si fos Robben al camp del Manchester United. Intenta treure Guti, la baixarà amb el cap Raúl, juga amb Higuaín, tapa bé Dani Alves, la controlarà punxant-la Iniesta, pilota enrere cap a Milito, la d'enviar més enrere per el seu porter Víctor Valdés. No s'ha pogut complicar la vida, no se l'ha volgut complicar i l'ha enviat endavant. Salta Alves, trompada amb Cristiano Ronaldo, s'enfada el portuguès. La topada amb Dani Alves i s'ha fet mal Pedro, que ha quedat estès a terra.
Aquí el veiem, queixant-se mentre Ezequiel Garay li diu que per què t'estires a terra. Reclamen les assistències. Sí, ha rebut un cop a la ronyonada Pedro, precisament d'Ezequiel Garay. Han d'entrar el doctor Ricard Pruna, també el fisioterapeuta David Álvarez. Esperem que no sigui res això de Pedro. Per si de cas, s'escalfa Thierry Henry. Thierry Henry, al seu costat Touré Yayay. També hem vist a Rafa Márquez mentre Manuel Pellegrini intenta donar les últimes instruccions. Som al 28 de la segona meitat. Queden, deixeu-me que ho compti, 15 i 2, 17, més el que s'afegeixi. Sí que li ha pogut fer mal, tot i que Pedro ha estat una bona estona dret fins que s'ha deixat caure. I Pep Guardiola, un entrenador impressionant. Saps què li està dient, no? Que el petit, que és Xavi, la pilota al peu, no a l'espai com abans. El que ha explicat l'Àngel abans, que no li tiris a l'espai, que no corre, que corre al trot d'una altra manera, quilòmetres i quilòmetres, però esprints els menys possibles. Doncs compte que no pot continuar Pedro, eh? Sembla que s'ha fet mal, potser a l'espatlla. Un cop lateral, no, per sota l'espatlla, diria la ronyonada, eh? Per cert, heu vist la fotografia de Guardiola amb el nas de pallasso? A la portada del llibre Relats del Mundial, un llibre solidari a benefici de l'ONG Pallassos Sense Fronteres. Cap problema l'entrenador del Barça per posar-se el nas de pallasso per una bona causa. Cap problema tampoc per Pedro, que li demana a Mejuto de tornar al terreny de joc. Xiulets pel canari, que ha esgarrapat uns segonets. Els recomano a tothom qui vulgui que el pugui comprar, només 10 euros, per fer feliços els nens, gràcies a l'acció de Pallassos Sense Fronteres. Juga la pilota Pedro Rodríguez, la falta d'Arbeloa, i demana a Mejuto que no li protesti, la posarà en joc al Barça. Van passant els minuts i el marcador a favor. Massa llarga aquesta pilota de Piqué, tot i així ve a pressionar Messi. La sortida de l'esfèrica per part d'Iker Casillas, també l'ajuda Xavi. Això sí que és el duo dinàmic, eh? Xavi-Messi. La talla Puyol, al mig del camp, avantatge per Keita. La regala, però sense solta ni volta el seu rival. La juga Higuaín. Aguanta la pilota l'argentí. Baixen a tapar Milito i també Puyol. La recupera el de la Pobla. Pilota cap a Milito. En un pam de terreny. Es treuen la pressió de sobre. I el joc del Barça que comença a carburar. Compte amb Iniesta. Té davant Albiol. Ha acabat fent-li falta en atac Iniesta. Mitja hora ja de joc de la segona meitat. El Madrid que ho intenta, de moment encara no pot. Farà bé el Barça de no confiar-se, no vull cridar el mal temps, però atenció que aquest últim quart d'hora al Madrid és letal, eh? És el tram de partit que li agrada més marcar gols. Sí, però ara és quan el Barça comença a estar bastant còmode. Sí, senyor. Juga la pilota al mig del camp Gago, baixa a tapar Puyol, esfèrica per Sergio Ramos, combina amb Xavi Alonso, cercle central, la pressió de Keita, de Messi, és impressionant l'estat físic dels homes del Barça. A aquestes alçades de temporada, sense parar de córrer ni un instant. Compta la pilota per Arbeloa a la banda esquerra. Es frena el futbolista format a la pedrera del Madrid, però que se'n van a jugar al Liverpool. Pilota cap a Raúl Albiol. Aquest amb Cristiano Ronaldo. Fixeu-vos on ha anat a buscar la pilota. La deixa perquè la tregui Milito. Jugadors del Barça que es frenen. A punt de perdre la Milito. Aquestes badades són perilloses. Pilota pel Barça. Juga Iniesta. Estan tots caminant. Però tots vull dir els d'un equip i l'altre. Milito, Puyol enrere. Ha tocat un jugador del Madrid. Podria agafar-la si volgués amb les mans. Víctor Valdés opta però per enviar-la. Tota les cares que fa Iker Casillas de dir això ho veig pelut. De moment. Xavi cap a Sergio Busquets. Gerard Piqué. Veu clara la passada, el toc d'esperó de Xavi cap a Messi. Messi per Dani Alves. Alves per Pedro. Pedro a Xavi. La protecció de la pilota. Garantia per part de Xavi. Toca Keita. Avançant metres al Barça. Ja és en territori del Madrid. Pilota per Iniesta. Iniesta veu a Xavi. S'ofereix Pedro, s'ofereix Messi. Rep la pilota Messi. No hi ha fora de joc. Remata! Fora! A punt de fer el tercer el Barça. La pilota ha anat a corna després que l'hagi tornat a tocar Iker Casillas. Doncs destacàvem Valdés perquè havia fet dues intervencions providencials per al seu equip. Dues ja n'ha fet també Iker Casillas. Però dèiem, si toque, sempre hi haurà forat. Entren tots dos de segona línia
La defensa parada, estàtica, i Messi que té l'opció del 0-3. Si no fos per Valdés, el partit estaria 2-2. Si no fos per Casillas, el partit estaria 0-4. I sembla que el Madrid també prepararà un altre canvi, tot i que em sembla, Jordi... Milito es queixa, no? Sí, Milito em sembla que està demanant... Està fent estiraments, està al mig camp fent estiraments. Juga la Tenia un pilota, problema muscular. Dani Alves, la talla Raúl, torna però a tallar-la Dani Alves, amb força, amb contundència, l'envia cap a Xavi, tocant els jugadors del Barça, en curt, Messi, Alves, l'envia fora perquè pugui ser atès Milito o, si no, substituït. S'ha fet mal Milito, haurà de sortir Rafa Márquez, es toca el tou de la cama, es toca el bessó. El bessó de la cama esquerra. Per tant, estaríem parlant d'una possible lesió muscular. Entra una altra vegada el metge del Barça, Ricard Pruna, a mirar-se l'argentí. Té pinta una mica de rampa, eh? Sí, perquè li estan fent aquell gest típic de prema-li el peu, però m'imagino que Milito, amb l'experiència que té, és prou conscient de quin tipus de problema físic pugui tenir. Crec que de totes es farà el canvi, ja està preparat Rafa Márquez, que entrarà precisament en el lloc del lesionat, que marxa, això sí, i és bon senyal pel seu propi peu, Gavi Milito. Què creus, Àngel? S'ha fet gaire mal? No, simplement serà, jo crec que cansament... Si recrea Milito, aixeca els braços, mira cap a la zona on hi ha els aficionats del Barça, això no agrada gens, els aficionats del Real Madrid aplaudeix Milito. Hi haurà algun recordatori pel dia... Per Valdano. Pel dia que li van dir que no el volien. I per unes declaracions relativament fa poc de Valdano, també força desencertades. Aquí veiem l'acció en la que Milito, amb aquest moviment, sembla que pugui haver-se fet mal. Ja estem en joc, hi ha hagut canvi al Madrid, ha entrat un altre davanter, ha entrat Benzema, l'envia cap a Sergio Ramos, provarà de fer la centrada, la treu Sergio Busquets, pilota per Puyol, i aquest cap a Iniesta, perquè la torni a treure el Barça des de la zona defensiva. Hi ha problemes ara a la banqueta del Barça perquè Milito ha marxat amb un to un pèl provocador, fent petons a l'escut del Barça. Compte. Molt argentí. Compte Iniesta. Jugada del Barça, la té Iniesta, es frena, intenta retallar, la passada no li ha sortit bé cap a Leo Messi, haurà de rectificar Garay, que l'envia cap al seu porter. 100% argentí Milito. Pots comptar que li han dit de tot, us podeu imaginar, però ell ferm, mirant-se la gent, desafiant, fent-se petons a l'escut del Barça. Ha entrat, per cert, Benzema, substituint Gonzalo Higuaín. Un Higuaín apagadíssim, Absolutament inèdit. Aquí li reclamen que sí, que molts gols a la Lliga, però que els partits importants tampoc no se'l veu. Jugada d'Andrés Iniesta, som ja al 35, en queden 10 perquè acabi el partit més l'afegit. De moment guanya el Barça, és líder, té 80 punts, 3 més que el Madrid i el gol average. Seria un cop importantíssim, però queden dues coses encara més importants. D'entrada, 10 minuts de partit, i després, aquí veiem una mica del terreny de joc, deia, i després queden 7 jornades. Perquè, amics, avui la Lliga encara no s'acaba. Juga la pilota Víctor Valdés. És cert que no s'acaba, però és obvi que acabar el partit amb aquest marcador, el Barça dona un pas de gegant amb la consecució de la Lliga, tot i que té un calendari probablement més complicat que el Real Madrid, amb 3 sortides de, diria, no màxima, però sí gran dificultat, com és Cornellà, l'Espanyol, com és el Madrigal. La centrada per Valdés. Sí, i com és el Sánchez Pizjuán. El Barça ha de jugar als camps de l'Espanyol, del Villarreal i del Sevilla. La resta de partits, els 4 restants els té a casa, contra equips, en principi, assequibles com el Depor, el Xerès, el Tenerife i el Valladolid. Talla la pilota Rafa Márquez, intenta endur-se-la Pedro, cap a Leo Messi, ha caigut a terra Pedro, li han tornat a fer falta. D'Albiol. I veurem si ara l'àrbitre ensenya targetes o ja les té guardadetes a la seva cartera. Compte Messi, farà bé de no caure la provocació, l'està buscant Guti, l'està buscant Garay, té una targeta groga, que acabi el partit, ja no tant pel que queda, sinó perquè es perdia el següent. Compte que ara s'encara amb Garay, li estan buscant les pessigolles. Som al 36 de la segona meitat. De moment, excepcional resultat el que aconsegueix el Barça al Bernabéu. Un resultat que, a més, és just pel que hem vist al terreny de joc. Sí, és que el Madrid, tot i que ha xutat bastant més aquesta segona part, no dona la sensació en cap moment de tenir control sobre el partit, de ser superior, de tenir un guió a seguir per ser superior al Barça, i en canvi el Barça ha sortit al camp a fer el que sap fer habitualment,
amb més o menys encert, però òbviament sabent a qui juga. Juga la pilota Benzema, ha vingut per darrere Keita, li ha pres. L'àrbitre diu que no hi ha falta, però Benzema ha quedat estès a terra. L'àrbitre no aturava el joc, però sí ho han fet els homes del Barça. I el francès Benzema, que torna a jugar. L'envien cap a la posició de defensa del Barça, els homes del Madrid, per tornar aquesta pilota. Qüestions del fair play. Ja juga Gerard Piqué, amb dificultats per treure-la des d'aquí. L'ha d'enviar pel seu porter. Aquest cap a Carles Puyol. Puyol per Piqué. Piqué intentava buscar Iniesta. Ha tallat el Viol. Intentava col·locar-la amb una passada bona. Guti, la pilota l'ha tallat la defensa del Barça. Juga el Madrid. Sergio Ramos aguanta la pilota. Pilota enrere cap al mig perquè la torni a jugar Guti. José María Gutiérrez l'envia cap a Cristiano Ronaldo. Aquest a Benzema. Pressionat per 4 homes del Barça. Novament Cristiano Ronaldo, les bicicletes. Dani Alves li treu amb solvència, sense problemes. La recupera el Barça. Cristiano, xiulets per Cristiano. Ui. Sí. Això sí que és insòlit al Bernabéu. Juga la pilota Xavi cap a Dani Alves. Ha vingut per darrere Gago, li ha pres la pilota, ha caigut a terra Alves. Els jugadors del Madrid no l'envien fora. I sí que ho fa finalment Sergio Busquets. Compte amb Garay, que veurà la groga. Garay veu la groga per una entrada sense solta ni volta sobre Sergio Busquets quan aquest ja havia enviat la pilota fora. Enviava la pilota fora perquè poguessin atendre Alves, va Garay i vinga, puntada. Per tant, 2 homes a terra. I la gent que comença a marxar, Símbol de la impotència. Aquí veiem també la trompadeta que primer Xavi Alonso. Trepitjadeta de Gago, I després un Gago. clàssic. Sí. Han etzibat a Dani Alves. Hi ha hagut la targeta. Mira aquesta imatge. La parròquia del Madrid començant a desfilar. No ens hem de precipitar perquè queden 5 minuts i mig més l'afegit i si d'alguna cosa aquest equip va sobrat és d'èpica, aquell esperit del Bernabéu, i un gol segur que posaria encara el Madrid en el partit. Però atenció, sembla que fins i tot la seva pròpia gent, cosa que no passava mai, comença a perdre la fe en aquest equip. El madridisme està desertant. Com a mínim, en aquests moments, la col·lecció de seguidors enfilant escales i allò que aquí en diuen vomitorios, és a dir, les boques que donen accés a les graderies, comencen a omplir-se de gent. Minut gairebé 40 de la segona meitat. Pilota buscant a l'esquena de Garay. Aquest enrere cap a Iker Casillas. Continua pressionant Leo Messi. La treu Casillas, la baixa Xavi Alonso. Novament pilota per Garay. Els gols de Messi a la primera meitat i de Pedro Rodríguez. L'oportunista Pedro a la segona. De moment dona l'avantatge al Barça. Compte que hi va Cristiano, però continua encara Cristiano Ronaldo. Fa la centrada, intenta rematada. Se n'ha estorbat entre Raúl, que acaba marcant. No. Hi ha hagut jugada anul·lada. Falta Puyol. Jugada anul·lada prèviament. No sé si per... L'àrbitre assenyalava mans. L'àrbitre assenyalava mans. I el gest com que havia tocat la pilota o bé Raúl o bé Benzema amb la mà. Però el cert és que Raúl ha rematat després que entre ell i Benzema s'hagin fet un embolic evitant el perill. Entre ells mateixos, ho veiem. Benzema semblava que la volia agafar amb les mans. Sí. Per tant, la jugada ja era anul·lada. Pilota favorable al Barça. A poc menys de 5 minuts del final del partit i de certificar una victòria importantíssima. I a més... Hi ha problemes importants al voltant de la banqueta del Barça. D'intervenir fins i tot la Policia Nacional, la seguretat. No sé si ha passat alguna cosa des de dins, si hi ha hagut alguna provocació, però la gent està enfurismada, s'hi està abocant, hi ha molts insults. Esperem que la cosa no arribi més. No ho veiem perquè és just aquí darrere. Veiem a Guardiola a la part baixa de la imatge. No ho estem veient a les imatges, però ja Sarau al voltant de la banqueta del Barça. Juga la pilota al Madrid, que encara vol intentar alguna última oportunitat. La tallarà però Andrés Iniesta. La rep el Manxec, la toca per Puyol, aquest per Keita, la combinació triangulant novament amb el capità del Barça. Li falta l'equip, és normal perquè està cansat, però li falta una mica de desmarcada en profunditat. Estirar l'equip després de 3 o 4 passades, perquè si no, òbviament, s'acumula molta gent i es perd la pilota. Avui ha fet una feinada a nivell físic el Barça impressionant. La treu fora Messi. Mira Xavi que està demanant pressió. Xavi està demanant que vagin a pressionar. 0-2, minut 42 ja d'aquesta segona meitat. 3 minuts i el que s'afegeixi. Guanya el Barça al Bernabéu, ja ho va fer l'any passat.
ho està tornant a fer un any després. Ben pressionat, Xavi l'ha pressionat molt bé, ha forçat a Raúl Albiol a la cama esquerra, que no és la seva bona. I li reclama que li ha deixat anar el colze a la cara. Posarà en joc la pilota al lateral del Barça, Dani Alves. Ha començat el partit d'extrem, a la segona part ja l'hem vist de lateral. La toca Pedro, cap a Xavi, es va movent Messi. Molt sol, però, a la zona de perill. Juga Keita, cap a Iniesta. A punt de relliscar Iniesta, aconsegueix recuperar la posició. Pilota per Piqué, combina amb el seu company i amic Carles Puyol. Aquest cap a Keita. Keita fa un túnel i trompada. No, diu que no hi ha hagut obstrucció per part del jugador del Madrid. El d'avui és el 80è clàssic, 80 ja clàssics disputats aquí al Bernabéu. Si la cosa acaba així, serà tot just la 7a victòria en Lliga del Barça a casa del Madrid. És que és un camp molt difícil. El Barça, històricament, el més difícil de tots. Juga la pilota Benzema i a fora de joc. Serà el Barça de Guardiola, farà història en una cosa més, perquè per primera vegada el Barça hi guanyarà 2 vegades consecutivament. I atenció, el que són espectaculars són les dades de victòries del Barça en l'era Laporta. El d'avui és el 7è clàssic aquí. Amb Laporta com a president del Barça ha perdut 3 clàssics i el d'avui, si acaba així, insisteixo, serà la 4a victòria. 3 derrotes, 4 victòries al Bernabéu. Falta sobre Pedro, xifres espectaculars que, sens dubte, deuen provocar que Laporta ara mateix estigui ben cofoi en aquesta llotja al costat de Florentino Pérez, que s'ho va gastar tot i més per intentar aconseguir el que de moment li sembla impossible. Falta de Raúl, lletja sobre Keita. Són minuts en els quals es va perdent temps, en els quals no hi ha futbol. Ha de córrer Guti a buscar la pilota. Es disculpen ara, es disculpa Raúl amb Keita. Fan les paus, entrem ja en el darrer minut. Guanya el Barça 0-2. Som a punt d'explicar una nova victòria del Barça al Bernabéu. 1-2 amb Rijkaard, 0-3 també amb Rijkaard. La gran nit de Ronaldinho. No cal que recordem el que va passar l'any passat. 2-6 i 260 milions d'euros després, de moment, 0-2. Amb la gent del Madrid marxant de la seva localitat. El Barça situant-se líder, posant-se també amb el gol a verejar a favor i donant un cop d'autoritat en aquesta lliga que, tot i així, vull insistir, avui no s'acaba. Ha fet ara falta Pedro. També sembla que s'ha fet mal anteriorment Dani Alves. Recupera la pilota Leo Messi en una acció defensiva al minut ja 90 de partit. 4 minuts d'afegit. Déu-n'hi-do. A punt de rebre la falta Iniesta. Intenta superar Sergio Ramos. L'àrbitre assenyala la falta de Gago, tot i que... La veritat, Bernat, no sé si el Madrid els vol o no, veient-los, els 4 minuts aquests d'afegit, però diria que són de justícia. Entre canvis i interrupcions que hi ha hagut a la segona meitat, diria que aquí Mejuto ha afinat. Aquí s'ha assenyalat gairebé més l'intent de falta de Gago que no pas l'acció en si. La queixa ara de Dani Alves. Arribarem, per tant, al minut 49. Se l'endú Pedro, intent de driblar, li han fet falta. Xavi Alonso, es queixen els jugadors del Madrid. La pilota ha acabat dins la porteria del Barça, després del refús defensiu. I els 600 aficionats que hi ha del Barça, en senyal de mofa, han cantat gol. Després de 2 temporades sense poder-ho veure per TV3, avui el clàssic ha tornat a la televisió de Catalunya i ho ha fet per la porta gran, amb aquests 2 gols del Barça i aquesta victòria que de moment el confirma a dalt de tot de la classificació. La pilota serà a l'interior de l'àrea del Madrid. La centrada de Pedro ha posat la cama Ezequiel Garay, per tant serà corna favorable al Barça. I serà un nou partit davant el Barça en què Cristiano Ronaldo no haurà vist o no haurà pogut batre la porteria del Futbol Club Barcelona. No ho va fer amb la samarreta del Madrid al partit de la primera volta i no ho va fer amb la del Manchester, on va tenir un penal fins i tot que va desperdiciar. El Camp Nou en aquell partit d'anada de les semifinals de la Champions de fa un parell de temporades. Pilota enrere de Dani Alves. Guardiola, 4 partits contra el Real Madrid, de moment 4 victòries. Juga la pilota Gerard Piqué. Esfèrica llarga, sortia del fora de joc Pedro. Som ja gairebé al minut 47, ens en queden 2 per arribar al final. Demana Casillas als seus companys que tirin endavant. Guardiola també reclama els últims esforços per part dels seus homes pel que fa a l'atenció, a la concentració. Pilota que cau als peus de Cristiano Ronaldo.
davant d'ell Dani Alves, intenta superar-lo, continua Cristiano Ronaldo, ha posat la cameta Xavi, pilota per Xavi Alonso, veu l'arribada per l'altra banda de Gago, la combinació amb Sergio Ramos, la pilota queda a la banda, novament serà per l'argentí Gago, fa la centrada molt tancada directament a fora, no, ha tocat en un jugador del Barça, serà corna. Possiblement de les últimes opcions del Madrid en el partit d'avui. Un minutet i mig per arribar al final del temps extra. Pica el corner al Madrid, ho fa per baix, la treu Xavi, pilota directament a fora, serà servei de banda pel Madrid. 0-2, guanya el Barça, Pedro i Messi, Messi i Pedro, en aquest ordre concretament. Han situat aquest marcador al Santiago Bernabéu, continua però intentant-ho el Madrid, la centrada de Sergio Ramos, la rematada de Benzema, fora! Ha saltat Benzema, ha saltat Valdés per evitar, si la pilota anava entre els tres pals, que aquesta entrés, podríem haver assistit ja a l'últim esforç, a l'últim alè en atac del Real Madrid. Fins i tot el Barça acabarà guanyant el goleador general després del partit d'avui. Sí senyor, ara mateix és favorable al Barça. Tot i que no val per res. Ara ja no val, perquè ara sí que el que s'imposa per damunt de tot és el goleador particular, que evidentment, després de la victòria al Camp Nou i la victòria avui, serà favorable al Barça. Acabarà la temporada Pellegrini, Àngel? No sé, es quedarà en una situació molt compromesa perquè no és només que dius adeu a la Lliga, dius adeu al projecte. No, no. Jo això d'adeu a la Lliga, no ho sé, tothom ho dona per fet, que avui el partit d'avui marcava el campió. Són 4 punts. Sí, sí, són 3 més el gol average. Sí, ja sé que no es pot dir, però... I el cop moral. El cop moral, el ritme, tot el que vulgueu. A veure si el proper partit és capaç de guanyar fora de casa el Real Madrid després de... Al camp de l'Almeria, contra l'Illo. Juga al camp de l'Almeria aquest dijous que ve. Final del partit, ara sí que ho podem dir. El Barça ha guanyat novament a Madrid. El Barça ha guanyat al Bernabéu per segon any consecutiu. No n'han fet 6, però no ha calgut. I aquesta és la foto del partit. Novament amb un nou gol, el que fa 40 en el seu compte general de totes les competicions. El 27 a la Lliga ha encarrilat la victòria d'un Barça que dona un cop importantíssim. Ja veurem què passa en les properes 7 jornades. Ja veurem què passa. Atenció, aquesta imatge podria ser perfectament l'altra gran fotografia del partit. L'alegria, l'eufòria, la il·lusió d'uns homes que han fet una cosa absolutament increïble. Guanyar 2 anys consecutius al Madrid. I en aquesta segona temporada, a més fent-ho davant del projecte mega galàctic, mega multimilionari de Florentino Pérez. L'agraïment dels jugadors de Pep Guardiola, als pocs aficionats que avui han pogut venir fins al Bernabéu, situats a dalt de tot del corna. L'alegria, les abraçades, l'emoció. Avui el Barça ha tornat a demostrar que és el millor equip. Senzillament, ni talonaris ni galàctics. Avui per avui, i això ja no és discutible, és un fet objectiu. El futbol, de moment espanyol, i domina un equip, i aquest és el Barça, que a més també, recordem, és a les semifinals de la Champions. Protagonista amb Jordi Grau. Amb el partit en té moltíssims protagonistes, els golejadors, Messi, Pedro, el porteràs del Barça, tots els que han jugat, però crec que és dia d'escoltar el capità. Carles, què significa això? Bueno, significa que anem a per la Lliga, hem vingut a un camp molt difícil, contra un gran equip, però hem sortit a per ells i crec que els 3 punts són importantíssims i merescuts. Aquest equip que ens té acostumats a no fallar en els partits importants. No, intentem no fallar mai. Sí que és veritat que l'equip està responent bé, però bueno, això encara no ha acabat, queda molt, i ara a preparar el següent. No us ha tornat bojos el míster amb tanta distribució? Tu una estoneta a la dreta, una estoneta a l'esquerra, ara un d'extrem, ara l'altre lateral. Bueno, ell busca el millor per l'equip i allí està el resultat, no? Crec que ha plantejat molt bé el partit i l'hem controlat perfectament. Hem vist el campió de Lliga celebrant-ho en aquella rotllana final? No, hem vist un equip unit, conscient que és una victòria molt important, 3 punts contra el màxim rival, un camp molt difícil, com he dit abans, i bueno, estem molt contents. Més que els 3 punts, el cop és moral? Posa't en la pell dels jugadors del Madrid. Bueno, són 3 punts i es té que continuar. Encara queden molts partits i el que hem de fer és continuar com els últims partits, sortint amb aquesta intensitat, segur que perdrem pocs partits. Felicitats, capità. Gràcies. Carles Puyol, el capità del Barça, no podia amagar una gran alegria, però com seguint una mica el mateix discurs teu, Bernat, prudència, són 3 més el gol average, però queda moltíssim.